Bé, bon dia a tothom, també a les persones que ens segueixen a distància. Afortunadament és un mitjà que permet, bueno, doncs això, davant d'unes incidències com havien avui, doncs no perdre aquesta sessió i la que ve després, que serà molt interessant, potser més que la meva, i fins i tot el que sí puc avançar és que serà molt més divertit el ponent, que és una persona molt formada. Bé, l'Isidre a última hora ha tingut un compromís amb la seva feina de secretari, m'ha enviat un WhatsApp, en el sentit que s'incorporarà més tard. Bé, aleshores, doncs, a banda de la seva presentació, sí que hagués estat bé, potser, que l'Isidre hagués estat, bàsicament perquè expliqués una mica l'objecte de la sessió. De fet, Cristina ha fet la primera, diguem-ne, el primer enunciat de l'objecte, que després ha anat completant. I el que volia, vaig interpretar l'Isidre, és que fes una mica de passeig pels principals problemes que hi ha respecte dels objectes que veieu aquí, que s'han ampliat una mica, no solament és el règim jurídic, és també el funcionament i composició, dels diferents òrgans, dels ens locals, no tant, perquè els ens locals són més coneguts, el municipi, província, etc., però sí de les entitats del sector públic institucional, que són, òbviament, l'objecte d'aquest seminari, precisament per explorar tot aquest seguit d'ens que el seu coneixement és més limitat. I la seva regulació és més limitada, també. Per això és un dels aspectes que fan més complexa la seva anàlisi i, sobretot, la gestió en relació amb això. També, i és un aspecte molt important, la interrelació que hi ha entre les entitats matrius i aquestes entitats del sector públic. I des d'aquesta perspectiva, bueno, doncs també es fa anàlisi. Com ja s'ha dit, jo treballo a la Diputació de Barcelona. La Diputació de Barcelona és present a prop de 200 ens i òrgans, i això ens obliga a tenir una relació bastant contínua des del punt de vista de la designació, de les relacions, etc., amb altres entitats, i això dona, bueno, tot un seguit d'aspectes complexos que són els que, amb la mesura de les meves possibilitats, intentarem abordar aquí. Després es parla de la forma i designació dels membres, de la participació de les persones que no siguin membres electes, substitució, delegació de vots i altres aspectes. Potser una mica presumptuós, principals problemes, no sé si són els principals, però sí que són els que he detectat. En queden altres i potser surten en el decurs de la fase final en què es faran les preguntes. Aquí teniu la documentació. Sí que haig de dir que, com sempre, a última hora he fet uns petits ajustaments, en tot cas és la que deixaré, és la que quedarà penjada, afegit algun link o alguna precisió, per tant, la base, el 99%, és la que ja vaig indicar. Bé, com veieu, és una documentació bastant àmplia. Espero que, com s'ha dit, fins a un quart de 12, puguem analitzar-ho, els aspectes més importants. De manera que, doncs, com ja us he dit, el punt de partida serien aquests aspectes problemàtics, perquè els que no són problemàtics, diguem-ne, no ens interessen tant, precisament perquè els portem, diguem-ne, gestionant d'una manera tranquil·la. Vinculats, bueno, al funcionament de les entitats públiques i, sobretot, de la seva interrelació. El punt de partida és aquest article 2 de la Llei de Règim Jurídic del Sector Públic, com bé sabeu, norma bàsica, que diu que, bueno, aquesta llei s'aplica a l'Administració General de l'Estat, a l'Administració de les Comunitats Autònomes, als ens que integren l'administració local i al sector públic institucional. Aquest quart apartat és el que, bueno, motiva també aquest seminari i el que faré més èmfasi. Precisament en relació amb aquest sector públic institucional i en aquestes tres, diguem-ne, aquests tres nivells, el primer fa referència a què l'integren, diu, qualsevol organisme públic i entitat de dret públic vinculats o dependents de les administracions públiques. S'utilitza el terme vinculats o dependents en un sentit diferent, òbviament. Potser seria més lògic parlar de dependents i vinculats. Dependents, com ja veurem, organismes autònoms, etc., i vinculats, la resta, consorcis, etc. Però sempre es posa moltes vegades davant el vinculats, potser per un tema de cacofonia, però realment són els més allunyats, els vinculats, que no els dependents, que estan en una relació directa amb les entitats matrius. També la lletra B, quan parla la llei 40, diu que s'aplica a les entitats de dret privades, també vinculades i dependents de les administracions públiques, en allò que fa referència a l'exercici de potestats, etc. Ens serveix bàsicament per enquadrar aquest altre bloc d'entitats de dret privat, societats, fundacions, associacions.
la lletra C, les universitats, ens quedarien fora del nostre àmbit local. I l'apartat 3, que és molt rellevant perquè atribueix la condició d'administracions públiques, a banda de les que ja coneixem, territorials, a, bueno, pues, als organismes autònoms, a les entitats públiques empresarials, i això des del punt de vista, com a mínim, del seu règim jurídic va ser un ajut, si més no per clarificar el seu règim jurídic. Sí, són administracions públiques en aquest sentit, tot i que tenen unes peculiaritats que són les que es van analitzant al llarg de totes aquestes sessions. Quan s'encara l'anàlisi d'aquestes entitats, l'objecte del que estem analitzant, és bo diferenciar les dues dimensions d'aquestes entitats públiques. Normalment la primera, una dimensió jurídica, perquè com són administracions públiques, o en altre cas, entitats de dret privat sotmeses o vinculades i dependents a les administracions públiques, és obvi que hi ha aquesta dimensió jurídica, en el sentit que s'han de sotmetre a l'ordenament jurídic i al qual han d'ajustar el seu comportament. Però si volem copsar, si volem tenir una idea, diguem-ne, integral d'aquesta realitat, no podem abandonar aquesta dimensió política, perquè són això, organitzacions públiques, bueno, en el marc d'un estat democràtic que està basat en el pluralisme polític i en el qual, bueno, els partits polítics són uns actors integrants constitucionalment rellevants, article 6 de la Constitució, i que, bueno, doncs exerceixen la seva actuació. Dic això precisament perquè, bueno, no s'ha d'amagar la realitat i jo crec que la pròpia gestió diària no es comprèn si no es tenen en compte aquestes dues dimensions. Quan se m'ha presentat, bueno, ha dit efectivament que soc professor associat a la Universitat de Barcelona, des fa uns quants anys, estic precisament amb el Departament de Ciència Política, jo soc llicenciat en Dret, també en Ciències Polítiques, i jo crec que la interdisciplinaritat, la visió doble del fenomen, permet, doncs això, diguem-ne, descobrir o analitzar aquesta dimensió jurídica, les normes, el seu tractament, etc. Però per això, òbviament, s'utilitza els instruments de la ciència del dret, els raonaments, les interpretacions jurídiques, com han de ser, però també per la dimensió política, com que és el resultat d'aquesta actuació, de l'acció de política, de l'acció política, de l'acció de govern dels respectius governs, municipals, provincials, comarcals, etc. Bueno, doncs per entendre aquesta realitat, la perspectiva des de la ciència política i de l'administració et subministra algunes claus interpretatives que, si més no, complementen o completen l'anàlisi que es pugui fer d'aquest fenomen que estem analitzant. Com us deia, efectivament, s'ha de fer un esment de les entitats territorials, però aquestes les coneixem prou, no? O sigui, no cal deturar-se més enllà d'alguns aspectes que potser de manera tangencial surten. Municipi, província, illa, illes metropolitanes, mancomunitats. Mancomunitats comencen ja a tenir, diguem-ne, les mancomunitats jurídicament són considerades entitats locals, però durant molts anys, en estudis, jo les havia considerat també personificacions instrumentals, perquè no deixen de ser, diguem-ne, el resultat d'aquesta interrelació entre administracions. El que passa és que, des del punt de vista jurídic de dret positiu, les considera entitats locals i d'aquí aquesta referència. Per tant, centrant-nos en el sector públic institucional, així genèricament considerat, estem parlant de que en realitat la llei 40 parla de sector públic institucional, però en prioritat és sectors públics institucionals, en plural, perquè com a mínim en tenim tres. L'estatal, els autonòmics, 17, i els locals, i aquí ja ens anem 8.200 municipis, 51 províncies, etc. Per tant, de sectors públics locals en tenim de molts, perquè és això, la realitat a l'entorn de la matriu, municipi amb el seu sector públic, el que sigui, l'Ajuntament de Barcelona amb el seu sector públic, la Diputació de Barcelona amb el seu sector públic, fins i tot el municipi més petit, si té una entitat dependent, un organisme autònom o una vinculada, un consorci o una associació, etc., doncs també conformaria el seu sector públic institucional local. Des del punt de vista de les tipologies d'ens, es vol fer una enumeració genèrica, òbviament estaran en primer lloc els organismes, que s'anomenen organismes públics vinculats o dependents, que en són tres, des del punt de vista de la tipologia, organismes autònoms i assimilats. La legislació de la Generalitat encara parla, en alguns casos, d'entitats autònomes administratives, són organismes autònoms. Les entitats públiques empresarials o, en l'àmbit autonòmic, per exemple, de la Generalitat, les anomenades entitats de dret públic sotmeses a dret privat i altres d'assimilats. I, finalment, les agències, que és una tipologia que només existeix en l'àmbit estatal, agències estatals, i amb algunes comunitats autònomes, per exemple, el cas d'Andalusia. No l'àmbit local, en l'àmbit local no existeix aquesta modalitat.
Si tingués més temps, em dedicaria una mica a aquesta referència, perquè igual algun dia ens la trobem a l'àmbit local, però m'estimo més anar per les coses, diguem-ne, més segures, i si queda temps al final, doncs podria fer una referència. Tenim després autoritats administratives independents, que tampoc afecten l'àmbit local. Tenim les estatals, l'Agència Espanyola de Protecció de Dades, que m'ha faltat posar, doncs, per exemple, també la PDeCAT, l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, o altres entitats, administracions independents, aquestes que vinculen, si més no, amb el Parlament, però que no estan, diguem-ne, subjectes al poder executiu sense perjudici de la seva adscripció a efectes funcionals o pressupostaris, però, com el seu propi nom indica, són independents i queden fora. Les societats mercantils dels tres nivells, estatals, autonòmiques i locals, els consorcis, també, dels nivells estatal, autonòmic i local, les fundacions, igualment, dels tres sectors, en funció de a quina administració estiguin escrites, si és autonòmica, si és estatal o si és local. Aquesta que està en cursiva, que és una realitat absolutament aliena a l'àmbit local i fins i tot a l'autonòmic, perquè són aquests fondos o fons estatals, les universitats públiques, les no transferides, que són la UNED i la CUIM, i les altres que estan escrites a les respectives comunitats autònomes. Poso en vermell ja la resta, no? Associacions adscrites al sector públic estatal, autonòmic i local, també la fórmula de les associacions, diguem-ne, és una altra modalitat, i poso altres perquè no s'acaben, no sé. Les agrupacions de defensa forestal, però sí, doncs també són una altra tipologia d'entitats, que aquestes tenen una arrel privada, però com que reben fons públics, al final Hisenda les acaba col·locant dintre de, diguem-ne, aquesta realitat del sector públic institucional, com a mínim des del punt de vista de l'adscripció, amb algun, normalment són ajuntaments els quals s'ha produït aquesta adscripció. Per tant, tenim un mostrari ampli de personificacions instrumentals. Aquí teniu una repetició del que he dit abans, diferenciant entre les que són locals, que jo per, com a simplificació, les anomeno personificacions instrumentals locals, les PIL, perquè la seva enumeració esgota, referim amb aquest acrònim a tot aquest conjunt d'entitats, i bueno, el que ja he anticipat amb la transparència anterior. Sempre que es fa una anàlisi, és bo fer l'anàlisi qualitativa, és a dir, les seves característiques, el fenomen, però també és rellevant fer l'anàlisi quantitativa. Estem parlant d'un fenomen aïllat o un fenomen certament ampli? Bueno, doncs, efectivament és un fenomen ampli. Sobre això, ja ho sabreu segur, que la llei de règim jurídic, ara faré una connexió, a veure si funciona, a la llei 40, que regula l'inventari d'ens de tot el conjunt del sector públic, el que s'anomena l'invente, que està regulat, això són preceptes bàsics, estan regulats a la llei 40 de 2015, i bueno, afortunadament, perquè era bastant, diguem-ne, permeteu-me el terme, vergonyós, estic parlant de principis ja del segle XXI, que quan la Comissió Europea va fer una anàlisi dels ens i va preguntar a l'Estat espanyol, al Regne d'Espanya, en termes comunitaris, quants ens hi havien, pues li van haver de dir que ben bé no ho sabien. I a més que l'aproximació era bastant poc fiable, i això no era certament seriós per un estat avançat. És aleshores quan comença tota la normativa de gestió pressupostària i de control pressupostari per part del Ministeri d'Hisenda i quan es va avançant i finalment, a hores d'ara, doncs tenim aquest inventari d'ens del sector públic estatal, autonòmic i local que recull tots aquests ens que l'estat espanyol, diguem-ne, tenen aquesta existència. Hi ha una sèrie d'obligacions. Si algun dia doncs, creem algun organisme autònom, qualsevol, que sapiguem que hem de notificar-ho. És curiós, és, en aquest sentit, diguem-ne, potser intel·ligent, que la inscripció és obligatòria, però, a més, diguem-ne, és requisit imprescindible perquè per part d'Hisenda se subministri al NIF. I, per tant, doncs, si vol actuar, diguem-ne, a la vida, aquest nou organisme, doncs necessitarà el NIF i, per tant, li diran, ep, està inscrit al Invente? No, doncs, primer s'inscriu i després li donem el NIF. És un mecanisme, bueno, si més no, alguns autors l'han criticat, bueno, no està exempt de crítica, però el que no sé és a qui aniria d'anar la crítica, perquè, bueno, perquè, efectivament, aquesta realitat de la qual veníem, com us he dit, era bastant objectable. Bé, doncs, aquest Invente, aquí teniu l'última actualització, és de setembre del 23,
clar, no fa un any, vull dir que... I llavors ens situa en una realitat de 16.733 unitats públiques, per entendre'ns, entitats, organismes, diguem-li com vulgueu. 16.733, és a dir, un univers, diguem-ne, no és incommensurable perquè està mesurat, però certament és una xifra altíssima. Per sectors, el que seria l'administració central o general de l'Estat són 330, bueno, una xifra relativa. L'administració regional, és a dir, les comunitats autònomes amb els seus sectors públics, 1.316, ja comença a ser ja un ampli. I és quan arribem al nostre àmbit, el de l'administració local, quan se situa en 15.000 ens. Clar, això és una jungla absoluta. Bueno, l'Arsal, en el seu moment, va intentar reduir, va reduir una mica, a l'entorn del 10%, parlo de consorcis, amb la resta no va ser tan eficient, i certament és una xifra altíssima. Bueno, doncs de la interrelació que es produeix en aquest àmbit, el nostre local, que a més és molt donat, doncs això, consorcis, fundacions, amb comunitats, etc., bueno, doncs tota aquesta interrelació es mou amb aquestes xifres, que després els fons de ciutat social, que són 28, aquí hi ha una connexió, aquest és interessant, per això que us deia, d'aquestes entitats, bueno, aquí per exemple vaig descobrir una agrupació de defensa forestal que es diu l'Urgellet, l'Urgell, que està escrit al municipi de Montferrer i Castells. Bé, és un municipi, suposo que no molt gran, que té adscrita aquesta agrupació de defensa forestal, que es deu nodrir en fons públics i per això diguem-ne, està inscrita dintre d'aquest invent. Bé, doncs aquesta realitat és la que, des del punt de vista del seu funcionament, de la seva, diguem-ne, organització, analitzarem en aquesta sessió. És bo, diguem-ne, situar-se abans de que aquí haurem de surar en tot un seguit de règims jurídics diferenciats. Si parlem del règim dels ens públics, tindrem naturalment la legislació bàsica, la general i local, ja hem parlat de la llei 40, legislació bàsica, bueno, si més no la llei de bases, autonòmica i local del sector públic. Després hi ha una enumeració, si més no la faré després perquè la podeu veure, però bàsicament són aquests fins a 6 nivells de fonts productores de normes, que a més serveixen per si mateixes, però també interaccionen amb la resta d'entitats. Des del punt de vista, us deia abans, d'aquesta relació que tenim des de la Diputació o des de qualsevol altre ens, perquè tothom d'una manera o altra doncs, té un representant en un consorci, etc. Aquesta interacció que es va produint planteja moltes incerteses. Jo regulo, ell regula, quan la seva regulació no s'adiu amb la meva, quina preval, tot un seguit de qüestions jurídiques que no són fàcils de resoldre. En qualsevol cas, aquest és el mostruari de fonts productores de normes que després generen aquesta interrelació. Aquí estan desenvolupades. Ja he parlat de la legislació bàsica general, de la bàsica local, de l'autonòmica, la molt important llei 26-2010, d'aplicació a totes les administracions públiques catalanes i també les que fan referència a l'àmbit local, el text refós del 2003 o el ROAS, el 1995. Aquí m'he deixat un moment, ara recordo, el ROF del 86. El ROF, amb la matèria que tractem, conté algunes regulacions, que després tindrem oportunitat d'analitzar, però sí que voldria posar de manifest un aspecte, per altra banda, inqüestionable, i és que el ROF és del 86. És a dir, a més, no ha estat actualitzat mai. És un text que neix l'any 86, dictat de resultes de la llei de bases del 85 amb la seva primera redacció. La llei de bases ha tingut més de 30 modificacions. En canvi, el ROF, el text, és el mateix de l'any 86, és un text, bueno, diguem-ne, molt lloat per la doctrina, molt utilitzat pels tribunals. Hi ha moltes sentències que diuen, no, sí, és un reglament, però contingut material bàsic. Formal no, perquè no és una llei, però el contingut material bàsic. Als tribunals els hi va bé perquè, com a mínim, és un punt de referència doncs, per a l'organització, funcionament, etc. Però, torno a dir, és una realitat jurídica del 86. Per tant, totes les modificacions que s'han produït sobre competències dels ens, etc., no s'han vist reflectides. Si vosaltres consulteu les competències del ple o de l'alcalde, el president de la Diputació, el ple de la Diputació, el ROF, és un error, és un risc, perquè està malament, perquè són les que responien
a la distribució competencial de l'any 85, que es va veure modificada, entre d'altres, de manera molt rellevant, a l'any 99. O sigui que, si em permeteu, hem de llegir el ROF amb els ulls d'ara. Òbviament, a partir del criteri de la, del Codi Civil, de que s'han produït derogacions, si més no tàcites, perquè, torno a dir, no ha estat objecte de modificació expressa. Crec que els governs estatal i autonòmic haurien de ser, en aquest sentit, més curosos i actualitzar els reglaments, perquè si no els operadors jurídics ens plantegen un problema. En aquest sentit, has de, bueno, assenyalar que el govern i el Parlament de Navarra són, en aquest sentit, molt d'elogiar, perquè són els primers que, quan es produeix una modificació de la legislació bàsica, modifiquen la llei, i si més no, i si cal, el reglament de, que la desplegava. No és el cas de l'estatal i tampoc és el cas de Catalunya, que, bueno, hem de, diguem-ne, reinterpretar en moda com si fossin una mena de tribunal constitucional domèstic els conflictes de normes que es produeixen entre totes aquestes que es van produint al llarg del temps. Bé, règim jurídics dels entes del sector públic, una enumeració. Les entitats de dret privat, clar, o sigui, per una banda, aquí ja hi ha especialistes en aquest àmbit, el que fa referència, bueno, doncs a les societats mercantils, el text refós aquest de l'any 2010, les societats de capital, el reglament de mercantil no tant, les fundacions, la legislació estatal, però sobretot la legislació catalana, aquest llibre tercer del Codi Civil. Les fundacions són un tipus d'entitat que des del punt de vista del sector públic, diguem-ne, van estar latents durant molts anys, però que el 90, a partir dels anys 90, es va revitalitzar. Aleshores, bueno, doncs, la participació, per una banda, la creació de fundacions per part dels ens públics ha estat molt elevada des d'aquests anys i aleshores, bueno, doncs tenen una presència bastant rellevant en tot el conjunt del sector públic, que també es motiva, naturalment, quan la presència dels ens del sector públic és important, bueno, la seva adscripció al sector públic. Finalment, també les associacions, associacions que tenen des del seu inici un plantejament molt, sol dir, de societat civil, però que també, ja, al final, ha estat utilitzat per els actors públics com a un mecanisme d'interrelació. I aleshores, bueno, doncs, tenim una llei, clar, com és un dret fonamental, és llei orgànica, però també tenim una llei a Catalunya, que és la que regeix, si més no, les associacions que mouen o desenvolupen en aquest àmbit territorial. El que ve ara és un passeig, si em permeteu el terme, també, pel que és el funcionament dels òrgans, sobretot dels òrgans col·legiats, fent èmfasi amb els òrgans dels ens institucionals o, si voleu, dels que no siguin bàsics de govern dels locals. Ara ho precisaré. El punt de partida, naturalment, és la llei de règim jurídic, el tema de la competència. Aniré relativament ràpid perquè tindrem els aspectes problemàtics, amb els que no ho són, doncs, com ja he dit, no sembla d'interès. I sobretot, que certament la competència es diu que és irrenunciable, però el que hi ha és moltes modificacions. La llei parla d'alteració de la competència. O hi ha un autor, Massaguer, que parla d'exercici de la competència amb matisos. Bueno, perquè efectivament la titularitat sí que es mantindrà, però que hi ha diversos mecanismes, com ja sigui la delegació, quan s'ha produït la delegació, la vocació que fa el que l'ha efectuat, l'encomanda de gestió, que és un mecanisme més aviat de gestió que no de competència, podríem parlar-ne, però jo crec que no, es quedaria una mica fora, delegació d'assignatura i la suplència. En aquest sentit, la llei 26-2010, la catalana, té una regulació bastant coincident, bàsicament pel fet de que la legislació de la llei de règim jurídic és bàsica i, per tant, no es pot, diguem-ne, per descomptat, no la pot contradir i alguns aspectes matisa o precisa, ben entès que ho va fer respecte de la llei 30-92, perquè la llei és 26-2010 i, òbviament, no podia, diguem-ne, emmirallar-se amb la llei de règim jurídic, que és del 2015. La llei 26 sí que s'ha tocat, s'ha retocat algunes vegades, però, diguem-ne, jo crec que una revisió a fons d'adaptació a la llei de 2015 no s'ha produït. Per tant, aquí tenim alguns aspectes que complementen i que aclareixen, tot i que en alguns casos doncs, es podria dubtar de la seva vigència per tal com és una norma autonòmica que
per modificació de la legislació bàsica posterior, pot haver quedat, diguem-ne, derogada. Des del punt de vista de la competència, aquestes són les tècniques, però sí cal recordar la diferència amb dos altres instituts, com són la descentralització i la desconcentració. La descentralització, ja sabeu, és la transferència de la titularitat, aquí sí, no solament de l'exercici, com succeeix, per exemple, amb la delegació, de competència a favor d'un altre ens. Es transfereixen les competències i dona lloc, bueno, pues, consorcis, mancomunitats, etc. Amb els seus estatuts, que per altra banda tenen naturalesa reglamentària. Això és diferent de, diguem-ne, el que hem vist abans. La desconcentració és el mateix, la mateixa tècnica, però diguem-ne, en el si d'una administració. No transcendeix l'administració. Efectivament, es transfereix la titularitat i l'exercici de competències, però dintre d'un òrgan de la mateixa administració. No sé, per exemple, les organitzacions especials desconcentrades, que és una figura interessant des del punt de vista de la gestió, perquè redueix tota la problemàtica respecte de consorcis, organismes autònoms, doncs clar, la seva creació en el si de l'organització doncs, suposa això, una desconcentració que també s'utilitza aquesta tècnica del reglament. Això l'Ajuntament de Barcelona, diguem, ha estat pioner des de sempre, des de l'any 80, amb aquest procés de desconcentració, que en realitat li diuen descentralització per raons de clarificació, diguem-ne, però que en definitiva està dintre de la pròpia, del propi Ajuntament. Bé, fent aquest passeig, ja dic, dels aspectes que són una mica conflictius, respecte de l'article 9 de la llei de règim jurídic, podria clicar, però vaig passant temes i aspectes, s'ha de recordar que no regula la delegació subjectiva. El que regula és la delegació orgànica dintre de cada ens. Hi ha una petita incursió respecte d'altres ens vinculants o dependents quan parla dels òrgans, però que la delegació subjectiva, bueno, en tot cas, es regula i de manera parcial i molt, diguem-ne, ancorada amb una determinada fidelitat, als articles 27 i 47.2. Per tant, la delegació subjectiva entre ens, sabem que és de majoria absoluta per part de l'ens que la rep, també entenem que per part de l'ens que la confereix, en cas de les diputacions, doncs el tema de la delegació de tributs, o recentment amb uns altres que també s'han utilitzat, bueno, doncs, el 47.2a estableix que l'acceptació per part hauria de ser dels municipis, requereix majoria absoluta, i entenem que també per part del que confereix doncs també hauria de ser de majoria absoluta. Sobre el tema de la delegació, sí que és important posar de manifest els límits. Els límits són, diguem-ne, pocs actes constitucionals que ens queden llunyà, disposicions de caràcter general, és obvi, els reglaments no es poden delegar, la seva aprovació, la resolució de recursos en òrgans administratius que hagin dictat actes d'objecte de recurs, que clar, l'entendre acotat el de recurs d'alçada, diu, i les matèries en què així es determini per norma en rang de llei. De manera que la llei de règim jurídic el que ha dit és que d'això, encara que sigui un raonament a contrari, hi ha una llibertat bastant àmplia per delegar. Dit d'altra manera, només es pot restringir la possibilitat de delegar mitjançant llei. És a dir, un reglament ni estatal ni autonòmic pot dir no, aquesta matèria no és delegable. O dir-ho d'una altra manera, en relació amb això es pot delegar aquest aspecte. Clar, si diu que es pot delegar aquest aspecte, està dient que no es poden delegar la resta. Per tant, entraria en un àmbit que està reservat a la llei de règim jurídic, com ja us dic, a l'article 9.2. Bé, hi ha altres aspectes sobre que s'ha d'esmentar per delegació, publicar-ho, etc. De la llei 26 és útil retenir el fet de que aquesta delegació pot ser general o per un procediment administratiu concret. I jo crec que està bé que la legislació autonòmica, a banda de repetir a vegades la bàsica, precisi alguns aspectes. I això, per exemple, d'un procediment administratiu concret ens salva moltes vegades, no sé, parla dels consorcis, un expedient de contractació que està atribuïda a la seva aprovació a l'òrgan plenari que sempre costa de reunir-lo, etc. A un moment donat, bueno, doncs, a l'empara d'això es pot aprovar l'expedient, licitar i delegar, doncs, per exemple, amb la presidència o delegar amb la de la gerència l'adjudicació. Estem dintre de l'emparament que dona aquesta llei 26-2010.
Diu, en qualsevol moment de la tramitació, prèvia a la resolució, d'acord, excepció, si s'ha d'emetre dictamen o informe preceptiu, cas en el qual la delegació s'ha de fer abans que aquest dictamen o informe s'hagi emès. He donat moltes voltes, bueno, i és obvi, d'acord, l'aprovació de l'expedient amb els plecs ha d'haver informe de la secretaria, i per tant s'emet, i és quan s'aprova l'expedient, després, diguem-ne, es delega. Va, no li veig inconvenient aquest incís que hi ha, que per l'altra banda he buscat doctrina a veure si algú l'interpretava i no l'he trobat. La vocació és una figura que té, diguem-ne, diverses fonts, però a l'àmbit local només es produeix en el supòsit que hi hagi hagut delegació prèvia. De fet, aquesta sentència que teniu aquí de l'Audiència Nacional parla de dos tipus de vocació, la pròpia i l'impròpia. La pròpia és la del superior jeràrquic, que sempre pot evocar, i la que anomena impròpia és aquella que efectua el delegant respecte d'allò que ha delegat, que és el cas de l'àmbit local, perquè a l'àmbit local sabeu que no hi ha òrgans superiors, el ple és el ple, l'alcalde és l'alcalde, i no hi ha una relació de jerarquia. Per tant, amb el nostre àmbit, la vocació seria, bueno, doncs quan s'ha produït una delegació i, com es diu aquí, per raons d'índole tècnica, econòmica, social, jurídica o territorial, es creu convenient abocar. S'ha de motivar, s'ha de notificar, el que passa és que vull dir que s'ha de notificar els interessats, tot i que t'ho deixa fer quan es dicti la resolució. Per tant, bueno, doncs hi ha una resolució interna d'educació que, per altra banda, no és susceptible d'impugnació independent, i aleshores quan es notifica, bueno, doncs es diu que s'ha abocat. Les raons, bueno, doncs poden ser, bàsicament, bueno, per raó d'abstenció o altres que es produeixin, ja veureu, les mateixes que després serveixen per la substitució. També aquí la llei 26 es dona, diguem-ne, aquest afegit en el sentit que es pot, quan parla aquí de notificar els interessats, ens recorda, també podria ser aplicable amb caràcter general des de la pròpia llei 39, que es pot substituir la notificació per la publicació si hi ha una pluralitat indeterminada de persones interessades. Per exemple, amb els processos d'estabilització que s'estan vivint en aquests mesos anteriors i coetanis a les nostres entitats. L'encomanda de gestió és molt utilitzada i té moltes possibilitats, té també alguns límits. No em puc dedicar, perquè crec que quedaria una mica fora, però si algú vol fer alguna pregunta sobre això, estic a la seva disposició. En tot cas, posar de manifest que es va suprimir el terme serveis respecte de la regulació de l'any de la llei 30 del 92, es va suprimir per defugir aquesta connexió amb els contractes de serveis que està prohibida per l'article 47 de la llei de règim jurídic, pels convenis, quan diu que els convenis no poden tenir per objecte contractes, el mateix que el contracte, que és una realitat del dret positiu espanyol, però que, a més, segons han posat de manifest diversos autors, entre altres Huerga Olora, no s'adiu amb la realitat comunitària, en què permet perfectament que hi hagi convenis entre entitats públiques, l'objecte del qual siguin contractes. Però aquí va voler ser més, no sé, curós, no ho sé, tampoc són, com s'ha dit moltes vegades, la llei 39 i la 40 la van tramitar els advocats de l'Estat. Jo crec que amb una visió anterior a les últimes directives i, bueno, van, diguem-ne, estigmatitzar aquests aspectes. Vaig avançant. La delegació de firma no comporta gaires problemàtiques. El tema de la suplència ja l'he esmentat. La regulació que té és bàsicament, es resumeix en dues idees. Una, si està prevista, perfecte, i si no està prevista, bueno, doncs aleshores el superior és el que ha de, diguem-ne, definir, identificar l'òrgan que ha de produir aquesta suplència. Anem ara amb els òrgans col·legiats, que aquests sí que són, diguem-ne, alguns aspectes. D'entrada, la regulació de la llei 40 no s'aplica, diu, als òrgans col·legiats de govern estatals i autonòmics de les entitats locals. Per tant, amb una interpretació que ha fet Marino Estrada, que era secretari general de Valladolid, persona amb molta autoritat, deixa fora el funcionament del ple de la Junta de Govern local, les comissions informatives i de seguiment i la Junta de Portaveus. D'acord, estem d'acord. Per tant, s'aplicaria a la resta d'òrgans col·legiats, i fixeu-vos que dic, no afectats per l'extensió de les regles de funcionament del règim local. Perquè tots estem acostumats i en molts estatuts de consorcis i de mancomunitats, etc., es parla de les regles de funcionament dels ens locals.
Per tant, al final, amb els nostres els òrgans col·legiats de consorcis o els òrgans col·legiats de les nostres pròpies organitzacions, diferents dels que hem comentat, s'utilitza la llei 40, la 26, després en veurem, i algunes previsions que són les pròpies de l'àmbit local. Al final és una realitat que, diguem-ne, s'ha de constatar. Aquí teniu tres definicions formals d'òrgans col·legiats, però tots sabem què és i, per tant, ho vaig avançant. Estem ja a la llei de règim jurídic, a l'article 15. He anat posant en negret els aspectes que considero més rellevants. El que sí que vull posar de manifest és que la lectura, tant de la llei de règim jurídic com la 26, dona moltes portes obertes a una regulació pròpia dels òrgans col·legiats. La primera, està parlant del règim jurídic sin perjuicio de les peculiaritats organitzatives, per tant, ja obre una primera via això. Los órganos colegiados de las administraciones públicas compuestos por representaciones de distintas administraciones, la nostra realitat en consorcis, en molts òrgans de la Generalitat, que també designa representants dels ajuntaments, representants de les diputacions, representants dels consells comarcals, per tant, estan parlant d'aquests, diu, podran establecer o completar sus pròpies normes de funcionament. I és la realitat amb la qual ens trobem. Designem algú amb un ens, amb un òrgan, i et diuen, han fet això, i t'ho pregunten, i veus que efectivament és un acord que en el seu moment va adoptar aquest òrgan col·legiat, aquest ens de la Generalitat, o aquest òrgan de la Generalitat, precisament a l'emparament d'aquestes vies que donen, en aquest cas, l'article 15 de la llei de règim jurídic. També la tercera, l'acord de creació, hauran de ser publicats, però, per tant, dona aquesta potestat d'autoorganització. El tema del secretari. Curiosament, parla d'una persona al servici. Soc, diguem-ne, absolutament respectuós amb el terme de la persona, però aquí, jo crec que, des d'un punt de vista de rigor tècnic, jo crec que havia de persona, funcionari o funcionària, perquè la fe pública, des del punt de vista de l'exercici de la funció secretarial, és una de les funcions reservades. Vagi per endavant que no sóc ni molt menys... no celebro la regulació que hi ha sobre les funcions públiques i la marginació del personal laboral, però és la realitat que tenim, per tant, hem de ser conscients. La llei estableix aquesta reserva i després... Sembla que els laborals puguin tenir un marge, però realment aquest marge, la cota en lleis de funció pública i després, no sé, la llei 39, quan diu, no, això ho ha de fer un funcionari, això ho ha de fer un funcionari. Per tant, jo crec que hem de ser conscients d'aquesta realitat, que ja dic, no crec que sigui ni la més desitjable ni la més presentable, però és la que és. Per tant, aquí, d'acord amb la persona, però recordem que és una funció pública reservada. Sobre el tema de les convocatòries i les sessions, ja ho sabem. De fet, des del 2015 ja es podien fer sessions a distància. Per tant, a l'àmbit local ens vam, diguem-ne, acostumar absolutament, per raons òbvies, pel Covid, i que fins i tot va portar una modificació de la llei de bases que fins i tot els òrgans dels ens locals, ple... de govern, etcètera, aquests òrgans de govern que estaven exclosos d'aquesta normativa es podrien fer. Per això tenen la seva pròpia normativa. Per tant, no és aquesta la que ho regula. Bé, tot assegurar la identificació de les persones, etcètera. Per cert, que aquí diu que els membres podran trobar-se, diu en castellà, en distintos lugares. No diu el que diu la llei de bases que parla del territori espanyol. Aquí són en distintos lugares. Aquí, per exemple, quan parla del quòrum de constitució presencial o a distància, la realitat al final es porta, jo crec que sí, que al final s'ha d'admetre que les sessions poden ser presencials totalment, a distància totalment o mixtes, uns presencials i uns altres no presencials. Això és el que es desprèn d'així i en qualsevol cas la legislació catalana ho preveu. Si no era la directa, si aquí no estava clar, amb la catalana ho preveu. I estableix que el quòrum és de la meitat, almenys dels seus membres. Després de moltes discussions, la meitat s'entén que inclou la presidència. Bé, la meitat, que serà més de la meitat. S'utilitza aquest tema, la meitat més un, si són senars, més de la meitat.
incloent-hi la presidència. Però aquest és un quòrum més, diguem-ne, exigent que el local, que és un terç. Per tant, aquí ens anem amb la meitat. Clar, algú podria dir, no, però és que el quòrum consta als estatuts que serà un terç. Bé, doncs si consta als estatuts que serà un terç, bé, doncs, diguem-ne, no vindria en aplicació aquesta previsió. Aquí hi ha una possibilitat de que s'entengui constituït l'òrgan si estan els seus portaveus. Jo crec que el dels portaveus no és molt habitual a l'àmbit, al nostre àmbit. Però bé, diguem-ne que així està consignat. Aquí hi ha aquesta anomenada sessió universal, que és aquella, ens diu que es podrà celebrar, tot i que no s'hagi fet la convocatòria, si hi són tots, considerada vàlidament la celebració, estos podran constituir-se, si deixen la convocatòria, quan així lo decían tots sus miembros i estuvieran reunidos de manera presencial i tots los miembros de l'òrgano colegial. O sigui, aquesta sessió universal, que òbviament s'està estreta de l'àmbit, Cantil exigeix que hi hagi la presència de tots i que ho decideixin. A l'àmbit local, nosaltres tenim les sessions ordinàries, les extraordinàries, en 48 hores, en dos dies, més ben dit, hàbit d'antelació, i les extraordinàries urgents. Les extraordinàries urgents ja no necessiten els dos dies hàbils previs. I el que requereix és la ratificació de l'urgència, no la presència de tots. Per tant, és un règim, en aquest sentit, dissemblant. Us deia abans, els òrgans col·legiats podran establir el seu propi règim de convocatòries, fixar una segona convocatòria en la qual es pot reduir el quòrum, un terç, pot arribar fins a tres, que seria el requisit imprescindible, com diu aquí, ho diu en un altre apartat. També parla de la tramesa, bueno, això ja s'ha generalitzat, jo crec que ja no val la pena enfatitzar més. Afortunadament, totes les tecnologies ens permeten, doncs això, enviar la documentació, o sigui, convocar i enviar la documentació, a vegades si pesa molt o si els altres no tenen, es pot posar en un lloc que es pugui consultar, bé, tot això, diguem-ne, que permet la seva consulta, la seva, òbviament, per formar-se la necessària convicció sobre els assumptes que es debatran. Aquí parla del supòsit no inclosos dintre de l'ordre del dia. No diu les sessions ordinàries o extraordinàries, que és una diferència amb l'àmbit local. A les extraordinàries no es pot incloure aspectes que no siguin a l'ordre del dia, aquí no diu res. I parla del vot favorable de la majoria, tot i que després, avanço ja, la llei 26 estableix que ha de ser la majoria absoluta, que per altra banda és el mateix criteri que ens trobem amb l'àmbit local. D'aquest aspecte no em sembla que hi hagin gaires aspectes més, que si estan adoptats a la seu de l'òrgan, quan es fa a distància. Aquestes normes que he explicat, els aspectes conflictius i la resta, bueno, pues sí, òbviament, de la seva observança hi ha la seva viabilitat des del punt de vista jurídic. Dit d'altra manera, quin és el risc de la nul·litat de ple dret? Bueno, l'article 47.1, lletra C, diu que aquells actes que s'hagin, diguem-ne, dictat, prescindint totalment, o les normes que contenen les regles essencials per la formació de la voluntat dels òrgans col·legiats, clar, quines són les regles essencials? Aquí teniu un parell de sentències, sobretot l'última, que a més fa una recapitulació de tota la jurisprudència al respecte, identifica aquestes regles essencials amb les següents. La que fa referència a la convocatòria dels membres, bàsicament la que afecta la seva assistència i el seu coneixement, l'elaboració i comunicació de l'ordre del dia, que ha de ser suficientment il·lustratiu, denotatiu de l'objecte que es tractarà, el quòrum d'assistència i votació, respecte de bueno, qui ha participat i el sentit del seu vot, la deliberació també, identificar, com deia, la votació efectuada i la composició de l'òrgan col·legiat amb l'ineludible participació del president i secretari, a més dels vocals i la condició en què hi participen. Aquests són els aspectes essencials. En la mesura en què s'hagi, diguem-ne, inobservat algun d'aquests aspectes, bueno, pues la sanció de nul·litat de ple dret és la que aquestes sentències, diguem-ne, apliquen. També és cert, i aquí faig una referència al professor Valerio Torrijos, que recull aquesta anomenada, una certa jurisprudència, no tan majoritària com l'anterior, aquí cita una, d'un anomenat principi de resistència, bueno, és invent, no l'he vist com a tal principi en cap norma, ni cap, que vindria a ser una mena de correlat del deure de conservació dels actes administratius, quan el contingut d'aquest acte, que és el resultat de la
concurrència de voluntats, quan estem parlant d'un òrgan col·legiat, s'hauria mantingut igualment de no haver-se produït la infracció. Si ha intervingut alguna persona que havia d'abstenir-se, però si això permet que es pugui fer un còmput suficient per l'aprovació de l'acte, doncs aquest principi de resistència, diguem-ne, podria aplicar-se. És molt dubtós, perquè la presència d'aquella persona que no hauria d'estar doncs pot haver condicionat la voluntat dels altres i, per tant, jo crec que el rigor amb el funcionament dels òrgans col·legiats seria més adient. Sobre les actes, no em sembla cap aspecte que calgui, diguem-ne, detenir-los, més enllà d'aquesta possibilitat que es pot aprovar amb la mateixa sessió o la següent. Sempre és més normal aprovar-ho amb la sessió, perquè, sobretot quan són sessions llargues, la gent, si ho prova abans de veure el contingut, jo crec que és un excés de forçar la situació. Quan és una, òbviament, quan fem allò d'aprovar l'acte de la darrera sessió abans de les eleccions, òbviament aquí sí que no cal tornar-la a fer, perquè si no, no acabaríem mai. És l'únic cas en què es pot aprovar, diguem-ne, de manera clara en el mateix acte. La 26, ja us he dit que, bueno, que normal, reprodueix molt dels aspectes i, en tot cas, resalto en negreta precisament els aspectes novedosos. Aquí ja diu clarament que les sessions poden tenir lloc de manera presencial, a distància o mixta, sense cap mena de dubte. Alguns aspectes també són curiosos. Torna a dir de l'acord dels membres, per això us deia que la varietat de situacions amb les que anem entorant desborda qualsevol plantejament inicial, per molt imaginatius que siguin. Perquè, en definitiva, els òrgans col·legiats poden acordar, òbviament, dintre d'uns marges de legalitat, perquè per això els ha habilitat en la llei 40 com la llei catalana. Un aspecte curiós és aquest, que només està a la legislació catalana i que, bueno, com sempre, allò que tant assabentes de Consorci de la Generalitat, diu, les sessions a distància poden ser en temps real, és el que estem acostumats, presencial o a distància, però diu, amb intervencions en temps real o amb intervencions successives en un fòrum virtual dins dels límits temporals marcats pel president o presidenta. Això és el que anomenen juntes virtuals, que en el cas era un consorci de la Generalitat. Bueno, em vaig interessar i m'han dit, no, això és un acord. Clar, jo pensava, quina norma ho diu? No, és que és un acord del propi òrgan col·legiat que efectivament s'empara amb les previsions que hem dit abans. Aleshores, bueno, doncs, diguem-ne, se sotmet a coneixement dels membres i es deixen, no sé, 48 hores, 3 dies i tal, perquè vagin, diguem-ne, formant-se el seu criteri i que manifestin el seu parer al respecte. Això respon a aquesta O que diferencia les de temps reals a les intervencions successives. Bé, la legislació local la coneixem prou i, per tant, no em dedicaria, més enllà de recordar, bueno, doncs que efectivament la declaració d'urgència, la majoria absoluta la tenim al text refós del 86 i el text de català. Bé, fins aquí hem fet una anàlisi jurídica i ara el que us plantejo és, diguem-ne, una anàlisi d'una realitat que ja no és tan jurídica, sinó més aviat, bueno, que us deia abans, interrelacions entre organitzacions públiques amb la pròpia realitat que tenim. El punt de partida és aquesta, que tot procés decisional té una complexitat que li és inherent i que depèn de dos aspectes, l'objectiu i el subjectiu. L'objectiu vol dir les fases que haurà de seguir i el subjectiu, bueno, pues, de les parts que intervenen. Vull dir amb això que en el cas dels organismes dependents, per exemple, un organisme autònom, una entitat pública o una societat mercantil, que és el supòsit més simple, perquè és dependent de l'administració matriu, com a mínim amb els supòsits que han d'anar a aprovació de la matriu, aquí estaria més aviat amb els organismes autònoms, no amb les societats, que són molt pocs, quasi bé ningú, pressupost i poca cosa més. Bé, doncs, com a mínim hi ha tres fases. La primera fase és la que, diguem-ne, es desenvolupa en el si del propi organisme autònom, la modificació, per exemple, de la RLT, de la plantilla. Hi ha tot un procés de discussió, i finalment el seu òrgan de govern aprova elevar al ple de l'Ajuntament la modificació de la RLT. Hi ha un procés decisional que es produeix amb seu, diguem-ne, de l'administració matriu, que fins i tot és un procés encara informal. Clar, això ha d'anar al ple, sí, s'ha de posar a l'ordre del dia. Qualcosa és una decisió.
I finalment, quan es decideix elevar-lo, haurà de passar per la comissió informativa i per la elevar-se al ple. Tres fases en aquest cas. I això em dona peu a fer tot un seguit de reflexions sobre aquesta dimensió político-representativa en relació, primer, amb els organismes dependents. I dir, bueno, la decisió de qui exercirà aquests càrrecs de president de l'organisme autònom, vicepresidència, la condició d'electe, si l'ha de tenir o no, com a mínim amb aquests càrrecs, i aquí, diguem-ne, norma a norma no en tenim. Alguna referència esquitxada al Roes, però lògicament diria, no, home, per la tradició local el president de l'organisme ha de ser l'alcalde o alcaldessa o un regidor o regidora, el diputat. Bueno, convindrem que és així, però norma a norma. Parlo de legislació general, llei o reglament estatal. Sense perjudici, òbviament, que pugui ser delegat, bueno, amb un regidor o un diputat i diputada. Respecte dels altres membres de l'òrgan, les vocalies, tampoc està resolta de manera indubitada si han de ser o no. De fet, s'admet que puguin ser electes o que no puguin ser, òbviament. Gràcies. Aquí teniu un parell de sentències, que en tot cas, més aviat la segona, diu que no, que els que tinguin, és un altre tema, encara no l'he dit, el de la projecció dels grups polítics en els òrgans. Tema debatut, però que finalment es resol amb el sentit que es tracta d'òrgans de gestió, es diu, i per tant no forçosament, com diu la sentència, aquells que siguin regidors han de respectar la regla de tots els grups polítics. Va, és així. L'altra cosa seran les conseqüències, perquè si l'organisme autònom no està representada tots els grups de l'oposició, bueno, doncs això ho trauran al ple, com és lògic, i a la qual cosa tenen tot el dret. Bé, tots aquests aspectes no resolts per la legislació general són precisament els que han de resoldre's, diguem-ne, amb els estatuts dels organismes. Per exemple, aquí us poso un cas, l'organisme autònom de la Diputació, el Patronat d'Apostes, que no el linkaré perquè tenim justos de temps. Com per exemple, quan parla del seu òrgan col·legiat, diguem-ne, diu, la presidència correspondrà a la presidència de la Diputació o diputat o diputada en qui delegui, per tant ja resol en seu d'estatuts la condició. I a més diu, i les vocalies seran 6 persones, de les quals una, com a mínim, tindrà la condició de diputat. Ja ha resolt, ha dit, la presidència serà electa, com a mínim un electe ha de ser-hi, bàsicament pensant en què serà el vicepresident o vicepresidenta, i la resta poden ser doncs, electes o no. Ara estem en seu, com us dic, d'òrgans dependents. La qüestió es complica molt més quan ja ens situem en una realitat plural, és a dir, el cas dels consorcis, mancomunitats, etc. Aquí, de fet, més que d'un procés decisional, seran sengles processos decisionals, una mena de macroprocés decisional, i disculpeu-me per l'abús dels termes, però sí, és que aquí qualsevol discussió que es produeixi, qualsevol acord que s'adopti, transcendeix d'una visió aïllada. Procés de decisió que es produeix al consorci, que després, diguem-ne, té la seva repercussió amb l'entitat matriu, no necessàriament, perquè aquí no hi ha ratificacions, però sí, diguem-ne, amb el plantejament que després tindran els membres de l'entitat matriu en el si del consorci, etc. Tota una complicació realment afegida, com us dic aquí, no? Les mateixes característiques que hem vist abans amb els òrgans dependents, però, com es diu, se sol dir, corregides i augmentades. Que, a més, quan més membres hi siguin, allò que deien de la dimensió subjectiva, més, clar, no és el mateix un consorci amb 2 membres, que en 10. Aleshores, diguem-ne, la complexitat és màxima. També el tema de la presidència o vicepresidència, llevat que siguin nates, els estatuts diuen serà president, l'alcalde... Bueno, ja està resolt. Si no, processos d'elecció o processos de rotació. En qualsevol cas, són processos complexes. El mateix que us deia, de ser electe o no, és tema també a resoldre, diguem-ne, dintre dels estatuts. Aquí ja havia un link, un consorci, també els que conec de la Diputació de Barcelona, en el qual sí, queda clara la presidència, és un dels consorcis que estan escrits al sector públic de la Diputació, que diu que serà la presidenta de la Diputació de Barcelona o diputat o diputada en qui delegui, i a partir d'aquí la resta de membres es parla de persones. Entre altres coses, que això és un aspecte també a tenir en compte, si més no, de respecte als altres. No? Aquí està l'Ajuntament de Barcelona, està l'autoritat portuària. Clar, ja arribarem, però fins a quin cert punt
una mancomunitat, un consorci, un òrgan de la Generalitat. No, no, jo vull que siguin electes. I la potestat que té d'autoorganització l'altra, com queda? Si més no, contraposada. Naturalment, a més, tota aquesta dinàmica subjecta a les repercussions de les vicissituds polítiques respectives. I com dic aquí, i acabat el mandat, tornar a començar, perquè efectivament s'ha de tornar a designar, etc. Després parlarem de la designació. Per acabar amb aquest aspecte, diguem-ne, de situacions de conflicte, per, diguem-ne, el que us deia, no? Per identificar els principals problemes amb els quals ens podem trobar. Bueno, el que us deia, la interrelació amb les entitats associades, la representació, aspectes que puguin sorgir, el tema de la separació d'un dels membres d'aquesta personificació, el tema de com queda la liquidació de deutes, el repartiment dels actius, la dissolució, fins i tot. Aquest que ara us identifico com a conflicte d'interessos derivats de la dualitat de representacions dels membres de les personificacions instrumentals. Clar, el regidor o el tècnic o l'expert designat per una entitat, per un ajuntament, per una diputació, un consell comarcal, amb un consorci, té dues dimensions. Per una banda, el seu dilema personal sobre quin interès han d'atendre i quin ha de prevaler en el moment de la votar, el de la personificació o el de l'entitat matriu que l'ha designat. Clar, està com a representant, però està en el seu, posem un cas d'un consorci i un parc natural. Una decisió transcendent respecte d'aquest parc natural, la seva evolució, la ubicació de tal o qual servei, etc. Efectivament, està representant l'entitat, però és una persona que tingui... Si és polític, si és un representant polític, diguem-ne, tindrà un lligam. Si és un expert, en tindrà un altre tipus, per la seva pròpia raó de ser. I aquest és una part del tema. Perquè l'altra és, efectivament, la resolució del conflicte vista des de la perspectiva de l'entitat matriu. Tota la problemàtica derivada de l'ús de mitjans legals perquè els seus interessos no es vegin perjudicats. Clar, la matriu diu, jo he designat aquesta persona. Reflexionant més, la doble lleialtat d'aquests membres, per una banda, el que dèiem, l'autonomia de la voluntat i la lliure determinació dels actes propis, és la meva decisió, i la inadequació del que s'anomena el mandat imperatiu. El mandat imperatiu és una realitat de l'edat mitjana, amb la qual bueno, els municipis, les ciutats, donaven tot un seguit d'ordres al seu representant, quan eren cridats a Corts, ja fos de Catalunya o de Castella, etc., i portaven, diguem-ne, el seu marge d'actuació molt acotat. Això s'anomena mandat imperatiu. Però això, diguem-ne, no se diu, és inadequat en un règim democràtic, bueno, des que hi ha el Tribunal Constitucional, una sentència molt inicial, l'any 81, ja va diferenciar la pròpia realitat dels elegits com a persones que han de respondre a si mateixes, no al partit o altres. No? Continuem. L'articulació d'una eventual regulació de l'actuació dels representants. És possible? Una corporació pot dissenyar una estratègia? Ho dic des d'un punt de vista, diguem-ne, en aquest sentit, més aviat jurídic, políticament, òbviament, ningú hi dubta, no? Aquest procediment s'ha de regular per reglament, pot haver un protocol, hi ha mandats o directius concretes. Avui hem tingut la notícia de que un determinat senador del Partit Socialista se li ha obert un expedient sancionador al seu partit perquè no ha votat una determinada decisió. Bueno, estem parlant d'un partit polític que té uns estatuts, etc., i un règim, diguem-ne, propi, que fins i tot la pròpia Constitució diu que ha de ser democràtic, la llei de partits. No? Com veieu, es posa una sèrie de temes que, des del punt de vista jurídic, és molt difícil de resoldre. Nosaltres sí, a la Diputació tenim un protocol que no arriba a aquests extrems, però sí que intenta, diguem-ne, establir diversos aspectes. Com per exemple, després en parlarem, i acabo ja amb el conflicte obert, bueno, quan la discrepància entre l'estratègia de l'entitat representada i el comportament del seu representat, bueno, quins són els escenaris que es poden donar? La revocació de la designació, òbviament, el ple que l'ha designat, si és el ple, després en parlarem d'això, revoca la seva designació.
Que amb això arribem a l'última. Quin és el grau de vinculació respecte de l'entitat representada del comportament, vot, actuació del representant? És a dir, això ens hi trobem contínuament, no? Arriben la modificació d'uns estatuts, oh, és que el vostre representant ja va votar a favor d'això. Clar, el representant de l'entitat ha votat a favor d'una modificació. Aquesta modificació ha de ser acceptada íntegrament per part de la matriu que l'ha de ratificar, perquè obliga la llei. Clar, aquí, el que dèiem, des del punt de vista de la dimensió política, no, és que vas votar a favor d'aquesta modificació, una modificació, o sigui, una petició pressupostària per part de la matriu, no sé, que doblava l'aportació anterior. Jurídicament, clar, jo crec que està mancat de virtuació efectiva. La matriu pot dir que no se sent vinculada amb això. I llevat de previsió normativa de rang legal, perquè algunes, la legislació andalusa preveu una sèrie de mecanismes quan les matrius no paguen de manera que es pot retenir, etc. Bueno, té una previsió legal. En seu, diguem-ne, local, clar, un reglament intern d'una entitat té alteritat, transcendeix i obliga a una altra entitat, encara que sigui un consorci, fins i tot que estigui dintre de la seva, del seu sector públic. Bé, com veieu, diguem-ne, obro tot un seguit de preguntes. Algunes tenen resposta i altres, senzillament, és el resultat de l'acció de govern. I, bueno, i efectivament, clar, els tècnics podem donar respostes fins a cert punt, a partir del qual són els representants legítimament elegits els que han de resoldre aquests problemes. No es poden demanar solucions jurídiques quan no estan previstes a la legislació ni podrien estar-ho. Com veig que vaig molt malament de temps, i sento en tot cas la falta, apuraré al màxim el temps que en resta. Aquí hi havia una referència a les societats mercantils públiques i a la seva, tota la dinàmica i el plantejament que hi ha des de la... He fet una revisió, diguem-ne, molt succinta de la legislació de societats, també de la de fundacions i de la d'associacions. I em centraria, també fins i tot de les societats mixtes, sempre sí que puguem tornar. Aquí hi ha un aspecte que sí que el voldria... Enllaçant amb el que he dit abans respecte de la capacitat que té la matriu per donar indicacions als seus representants, hi ha un precepte que encara és vigent del Estatut de l'Empresa Pública Catalana que diu que els representants de la Generalitat en les òrgans socials, els quals pertoqui aprovar operacions d'endeutament o aval per import dels seus... han de sol·licitar per mitjà del conseller l'autorització prèvia del corresponent govern. O sigui, aquí era una crida al representant per dir-li que sàpigues que ens has de preguntar. De fet, hi havia també altres previsions respecte de l'adquisició de títols representatius de capital o de disminució del capital que també estaven a la legislació. En el mateix sentit que havia de demanar autorització, en aquest cas, al conseller, però que es van derogar l'any 2011. O sigui que, efectivament, hi ha aquesta... Això, siguent realistes, se sol resoldre, com se sol dir, en l'àmbit dels arcans. Arcano és, bueno, és allò que és, diguem-ne, no és secret, però sí que està fora de la publicitat que són pròpies de les decisions polítiques. Legislació de transparència a banda. En aquests, diguem-ne, 20 minuts que em resten, sent molt ajustat, plantegem el tema dels òrgans competents per designar. Perquè aquest és un dels principals problemes des d'Antuvi, els representants dels ens, quin òrgan els ha d'acordar? I ara parlem dels ens locals. Doncs, ni la llei de bases ni el text refós contenen previsió expressa al respecte. De manera que això, en principi, portaria a aplicar la clàusula residual a favor de l'alcaldia o de la presidència de la Diputació. No així els consells comarcals, en què la clàusula residual és del ple. Allà sí que, diguem-ne, estaria clar. Quin és el plantejament del ROF, de l'any 86? Que és curiós, el coneixia, però tant temps després he fet una descoberta anecdòtica, però curiosa. El ROF diu que després de les eleccions, el que s'anomena el ple de Cartipàs, es reunirà el ple, diu, per efectuar els nomenaments dels representants de la corporació en òrgans col·legiats, diu, que siguin de la competència del ple. Això és una tautologia.
Diu, nomenarà aquells que siguin de la seva competència. Dit d'altra manera, hi ha altres que no són de la seva competència. Això diu respecte dels municipis. El mateix diu respecte de les diputacions. Però us anticipo que aquest és el redactat que hi ha després d'una correcció d'errors. Perquè el redactat inicial, el BOE, clar, ara que ja s'ha posat tant a disposició, ens diu que l'article 88C da una correcció d'error en el sentit que deia ja, donde dice, nombramiento de representantes de la corporación en toda clase de órganos colegiados en que deba estar representada, pasa a decir nombramientos de representantes de la corporación en órganos colegiados que sean de competencia del Pleno. O sigui que la redacció inicial, el que deia és que tots eren de ple. Nombramiento de representantes de la corporación en toda clase de órganos colegiados en que deba estar representada la corporación. I el mateix deia amb el cas de les diputacions. Bé, home, l'error de transcripció va ser notable. No sé si va ser un redactat anterior o el que fos. Són els anys 86 que estan ja molt llunyans i, per tant, en tot cas, deixo constància d'aquesta realitat. Per tant, davant d'aquest supòsit, què fem? Bueno, doncs la interpretació residual, les intencions possibles. La primera, la residual, alcalde-president i ple en Consell Comarcal. La interpretació subordinada al criteri de l'entitat destinatari de la designació. Ah, ens podem trobar, el consorci diu, els representants del municipi nomenats pel ple. Ells demanen que sigui el ple. Ens obliga? Bueno, podem acceptar-ho. I si no diu res, tornaríem a veure l'aplicació de la clàusula residual o no. El criteri maximalista. Totes les designacions són competència del ple. Home, després de veure la correcció d'errades, ja no saps ben bé. Clar, aquí tampoc hi ha voluntat del legislador, perquè el ROFE era on va ser aprovat pel govern, d'aleshores. Govern del PSOE, aleshores, de l'any 86. Per tant, sí que és veritat que el 22.2b estableix, diguem-ne, diu que correspondrà al ple els acords relatius a la participació en organitzacions supramunicipals. És un element més per defensar la competència del ple. I, naturalment, això no exclou la possibilitat de delegació de la Junta de Govern o l'alcaldia de presidència perquè no està dintre de les competències indelegables. Si ho hem posat al reglament orgànic, diguem-ne que també quedarà xifrat. I, en qualsevol cas, ens quedarà el tema de l'aplicació de les majories del ple. Clar, en funció de quina sigui la realitat municipal, si és majoria absoluta, si hi ha govern de coalició o si hi ha un govern en minoria, que, bueno, que té un ple que és com una mena d'incertesa permanent els assumptes que finalment s'elevaran i quins seran aprovats o no. Aquests són els elements. El que sí que he fet ara és un treball de camp, el CIDO, suposo que coneixeu, el Cercador d'Informació i Documentació Oficial de la Diputació de Barcelona. Aquí teniu el link, a veure, encara que anem una mica d'ajustos, sí que vull ensenyar-vos. Ara no es pot baixar. Vaja. Bueno, ho tinc al final. Ja mira. Us donaré, diguem-ne, els resultats. Després tinc un Excel que puc deixar connectat perquè veieu la realitat. Aquestes manifestacions s'han produït en relació amb ajuntaments, entitats municipals descentralitzades, consells comarcals, diputacions provincials i altres ens locals. I tenim 148 exemples. És una bona mostra, no? Aleshores, diguem-ne que què és el que tenim en el conjunt de Catalunya? Doncs pues mireu, la majoria és acord de ple i els emparaments normatius, un és genèric del 22, de la llei de bases, un altre és específic del cartipàs municipal, el 38C del ROF, el 54, que parla dels acords relatius a organitzacions supramunicipals, abans m'he equivocat, és del ROF, o altres, en el 52, de la competència del ple. Alguns ajuntaments grans, capitals de província, distingeixen l'Ajuntament concretament, entre acords de ple i d'alcaldia. O sigui, els de ple els empara aquí, i en el 38C del ROF, i quan no és així, diu que és competència de l'alcalde, perquè efectua una delegació o perquè s'empara amb la delegació. Algun hi ha que és un decret exclusiu d'alcaldia i altres que són acords plenaris inicials i que deleguen a la Junta de Govern per al futur. Bé, aquesta és la realitat que hi ha.
quan fem aquesta designació, també tenim condicionants. Aquests condicionants poden venir, diguem-ne, de dues vies. Per decisió de la mateixa administració, ho hagin posat el reglament orgànic, o acords plenaris, o per requeriments fixats per l'entitat de destinació, que aplica també la seva potestat d'autoorganització. I això pot estar, bueno, doncs efectivament, inclòs a l'Estatut o norma reguladora, o ser un acord o resolució. Si està a l'Estatut, diguem-ne, té més força d'obligar. Aquí trobarem un aspecte que ja he posat de manifest abans, el conflicte entre les dues potestats d'autorització, la de la pròpia administració que designa el representant i l'administració de rebuda, que ha fet un òrgan, o que l'han fet, si és un consorci i tal, en què rep aquestes diferents representacions. Per tant, hi ha un conflicte entre dues potestats, hi ha un xoc de legitimitats. Clar, no, no, escolti'm, si vostè es vol incorporar aquesta fundació, una fundació últimament hi ha una certa, diguem-ne, creixement de fundacions, i la, si vostè es vol adherir aquí, aquestes són les condicions, perquè a més, ara després, ho veurem després, ha d'aprovar els estatuts. Per tant, ha d'acceptar una mena de... són les normes d'aquesta organització, si li agraden bé, i si no, pues, no s'incorpori. No, és que són coses diferents. Una cosa és incorporar-se aquí amb l'ideari i tal, i l'altra és la condició. I m'està demanant vostè, no sé, que sigui amb aquesta condició. Després veurem alguns exemples amb el temps just que tenim. Perquè aquests condicionaments poden obeir a diferents criteris. No, no, és que ha de ser elegit. En realitat, el terme és elegit, perquè electe és un terme que, segons tant la Real Acadèmia com la normalització lingüística, seria aquella persona que ha estat elegit en unes eleccions però encara no ha pres possessió. Aquest és el sentit estricte d'electe, però ens hem acostumat tant a dir electe i no elegit, per això he utilitzat electe, però en realitat hauria de ser elegit. No, és que ha de ser elegit o electe. Ha de ser tècnic o ha de ser expert. En alguns casos, no, no, és que ha de ser la presidenta o l'alcalde, o com a mínim vicepresident, o com a mínim tinent d'alcalde, o regidor o diputat. Altres casos, ha de tenir responsabilitats específiques en la matèria, polítiques d'igualtat o en medi ambient. A vegades, i naturalment, afortunadament, ha d'haver, i es diu, ha d'haver paritat. Clar, la paritat, si són, diguem-ne, dos, quatre, un nombre es pot mantenir. Si és un de sol, bueno, doncs aleshores, si més no, s'ha d'intentar fer en el conjunt de l'òrgan. A vegades, senzillament, no s'exigeix cap tipus de condició, més enllà de la humana, persona. Altres requeriments. Aquest tema és un tema complex. El punt de partida de la impossibilitat que representi a dues entitats alhora. Clar, dic a la Diputació, sabem que perfectament que tots els diputats i diputades són prèviament regidors i regidores. El mateix passa als Consells Comarcals. Pot ser que una mateixa persona en una organització diferent representi el seu Ajuntament i a la Diputació? Fa difícil. Perquè al final és una persona física. És un tema quasi ontològic, eh? No estem a classe de filosofia, però diguem-ne, el plantejament, amb el nostre protocol, al final es va decidir que no es podia donar aquesta doble condició. No, ara, o sigui, alcaldessa d'un ajuntament, diputada i tal, bueno, doncs trieu, i a més, de fet, incrementareu la vostra posició. Perquè, bàsicament, perquè al final tindrà dos vots, una sola mateixa persona. No sé si... Això ho hem fet des del punt de vista de la designació. Tampoc sé, des del punt de vista de la recepció, no, dos vots, un com a tal i un com a qual. Efectivament, com us deia, la prohibició ha de ser per disposició corporativa, no pot ser una interpretació, ni molt menys de la secretaria, ha de ser una decisió. Que podria ser una altra? Podria ser. L'altra és, naturalment, la vinculació amb el mandat corporatiu. Sí, la designació de la representació es fa atenent a la condició de representant, que està vinculat amb unes eleccions democràtiques, representatives i tal, i per tant es diu que es vincula al mandat. Però clar, és que la realitat tampoc és tan fàcil, perquè els ajuntaments es constitueixen i el seu mandat és un, els de les diputacions és un altre, consells comarcals i diputacions van, diguem-ne, per ells, i si ho apliquem de manera estricta, al final
consorcis, mancomunitats, etc., poden tenir una tardor, ho dic tardor perquè, clar, les eleccions són al juny, es constitueixen al juliol, tal, setembre, octubre, novembre, si mentrestant no s'han designat els nous, bueno, alguns consorcis tenien que la nòmina l'aprova el president. Error. La nòmina l'ha d'aprovar el gerent, perquè et pots trobar sense president, perquè ja no és ni regidor. Alguns estatuts diuen fan la mateixa fórmula que s'utilitza amb la legislació general, continuaran funcions fins a la substitució dels nous. Però això pot tenir supòsits impossibles. No? Escolti'm, és que jo ja no sóc ni regidor. Què faig aquí? I aquí el que teniu són exemples del que he donat. Aquí teniu links, doncs, per exemple, la Generalitat en el Consell de Mancomunitat Cultural obliga a que dels dos vocals que té la Diputació, un sigui càrrec electe. I l'altre diu que sigui un expert, o tècnic, no ho sé, igual, que no tingui aquesta condició. Altres que ha de ser diputat, tot això, òbviament, anem molt justos de temps, i ho puc passar, teniu aquí els links. Càrrec electe, d'una manera molt concreta. Acabaríem ja el cas dels titulars i suplents. Cap problema amb la possibilitat de designar titulars i suplents. Estan previstos, fins i tot el ROF preveu titulars i suplents a les comissions informatives, per tant, si la legislació general ja ho preveu. A més, la llei 26-2010 parla de que hi hagi vocals titulars i suplents, per tant, és una bona mesura. El tema de la delegació també dependrà de la pròpia administració i també la de destinació. Aquí veieu un supòsit, un Consell de Formació Professional, que prohibeix, aquí teniu el reglament, publicat al BOP, la delegació de representació i del vot. En canvi, en altres, per exemple, el Patronat de Muntanya Montserrat de l'Organisme Autònom admet la delegació d'assistència i vot. El cas de la Federació de Municipis admet la delegació de representants d'un altre municipi, això sí, amb el límit de 5. I el mateix passa a l'Associació Catalana de Municipis. Un dels consorcis de la Diputació, el CCB, admet que es delegui el vot, però reduït al membre de l'òrgan col·legiat. Preveuen els estatuts. O en el cas d'una fundació, que no, ja m'ho he saltat abans, però sí que està prevista la delegació a la legislació de fundacions, es permet que es delegui amb un membre, això sí, de la pròpia institució que el representa, això, sobre la base de que tinguin dos o més representants. Altres compromisos. Clar, poden ser previs, contraris o posteriors, de diversos caràcter, però el que us deia abans. Ara ja la legislació estableix que s'ha d'aprovar un conveni per incorporar-se a un consorci, quan és de nova creació, quan és el cas de l'Administració General de l'Estat, és un tràmit complexíssim, excepció feta que estiguem en l'àmbit del Fons Next Generation, que ho simplifiquen. El tema de que quan algú s'incorpora a una mancomunitat o a un consorci ha d'aprovar els seus estatuts, per tant, doncs efectivament, què passa si els estatuts aquells tenen alguna deficiència? Doncs la secretaria haurà de posar de manifest, però si la voluntat política, com se sol expressar, vol incorporar-se, bueno, doncs aleshores, diguem-ne, es produiria. Altres compromisos que venen després, bueno, doncs efectivament, el pagament de les quotes. Normalment això és competent, no és plenària. Aquí us parlo del problemeta de la connexió d'actes. No? És que portem a ple i aprovem l'adhesió als estatuts i també qui el representarà. Per això hem dit que era tema de Junta de Govern que es feia delegat. I ja volem pagar la quota, però això és de presidència. A veure, des d'un punt de vista ortodox, hauria de ser objecte de tres actes diferenciats. Home, no, per acumulació d'actes. L'article que preveu la llei 39 al respecte parla d'acumulació de tràmits i no és molt ortodox. No? I finalment, ja acabo, el tema de lo dels representants designats, clar, des de les administracions de destinació et demanen, bueno, les seves dades, el tema del seu DNI, etc. Amb això hem de ser curosos perquè la legislació de protecció de dades, bueno, doncs ens vincula i en aquest sentit, bueno, doncs
hem de fer un formulari, escolti'm, si vostè va allà, ens ha de deixar aquestes dades, s'ha de pivotar, i aleshores pues, complir amb aquest principi, que a més ha de ser el de la minimització de dades. No ho he dit, però sí que és important que aquesta designació de representants, de por ahí, ha de transparentar-se. És a dir, d'acord amb la legislació de transparència, s'ha de posar al portal, perquè aleshores se sàpiga qui és el representant en aquella entitat. Ah, per això. Anava ara. L'article 9 de la legislació de transparència estableix que els acords relatius a la creació, participació dels ens públics tal, obliga a fer-ho públic. Per tant, bueno, s'entén de manera genèrica això. I finalment, el tema de les obligacions imposades als representants, bueno, pues, també hauria de ser objecte d'una disposició corporativa. Per tant, veiem que hi ha regles clares i terminants en el cas dels representants electes, i, en canvi, amb els representants de les personificacions instrumentals són molt indeterminades. Hi ha algunes previsions, però certament són indeterminades. I a partir d'aquí s'obren criteris múltiples. Exercici de la potestat d'autorització pròpia, incidència de la normativa reguladora de l'ens destinatari, per tant, la seva potestat d'autoorganització. El propi òrgan funcionant també pot adoptar les seves decisions i hi haurà aquesta, diguem-ne, tensió entre la pròpia potestat i la de l'altre. Bé, és la realitat d'un bueno, estat complex com és el nostre i una realitat, com dèiem abans, d'aquells 15.700 actors públics a l'àmbit local que interrelacionen. Que, a més, a Catalunya, diguem-ne, que, bueno, pues, ocupem, jo crec que el primer lloc, 947 municipis, prop de 900, de 900 personificacions instrumentals locals entre consorcis, organismes, societats, etc., i totes relacionant-se. I, per tant, tota aquesta temàtica, ja deixant ja el tema de problemàtica, diguem la temàtica, que, bueno, pues que cada dia ens pregunta molt a la secretaria i a vegades tenim respostes, a vegades diem, pues hi ha respostes múltiples. Bé, moltes gràcies per la vostra atenció i quedo a la vostra disposició pel temps que, diguem, em puguin deixar l'organització. Puja aquí, si vols. No sé si aquí tinc tres. Si us sembla, començo amb aquestes i després donem... O fem al revés, com vulgueu. Hi ha alguna pregunta? Pues, si us sembla, llegeixo la que ens diuen. En matèria d'obligacions legals es parla molt d'ens dependents i vinculats, però també en matèria de consorci es parla d'ens adscrit. Quina és la vinculació jurídica d'aquest concepte, ens adscrit? Té les mateixes obligacions legals que ser un ens dependent o vinculat quan en el fons no és un ens dependent o vinculat, donat que depèn d'una mateixa administració pública? Bé, doncs començo amb aquesta. A veure, la legislació és una realitat, diguem-ne, successiva. L'expressió d'ens dependents i vinculats és una expressió que ve de molt lluny. Jo crec que fins i tot ve de la llei de... fins i tot abans de la llei de la jurisdicció. Aquí, diguem-ne, m'he pronunciat sobre què entenc per ens dependent. Ens dependent és l'organisme autònom, és l'entitat pública empresarial, és la societat mercantil, dependent d'una sola administració. De la societat mercantil, la Xal, és capital íntegrament de la Diputació de Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona té capital íntegrament de la societat, és entitat dependent, l'organisme autònom també i l'entitat pública empresarial també. Això, ja dic, són termes d'expressió que venen d'abans. Vinculat aquí és un terme jurídic, per tant és un concepte jurídic indeterminat que se li ha anat dotant de contingut com a sinònim de participat. I participat serien els consorcis, sisplau, els consorcis, les fundacions, associacions també, vinculat, i aquí els posaríem. Aleshores, em diu, entre dependents i vinculats o adscrits? No, adscrits és el resultat de l'aplicació primer de la llei 3092 amb la LARSAL i ara de la llei 40. És aquella personificació instrumental que, d'acord amb la legislació, article 120, ha quedat, si és consorci o 120 i escaig, si és una fundació, ha quedat adscrit a una determinada entitat, normalment territorial. Per què? Pues perquè té una posició preeminent. Quan es parla dels consorcis, es diu... règim d'inscripció, la personificació, el consorci quedarà adscrit a l'administració que
tingui més representants, etc. Són fins a 7, fins a 8 criteris que bàsicament es poden resumir en 3. Un, el que tingui més pes específic dintre, no majoria absoluta, el pes específic. És a dir, si ho hem donat, tots tenen un representant i un en té dos, aquesta se li adscriu. Si el que passa és que tots tenen el mateix, aquell que econòmicament contribueixi en un percentatge major. Per tant, el que porti més econòmicament. I si cap d'aquests dos criteris, part dels consorcis, resulta que serveix, doncs en funció de si té més població, si el servei que presta està adreçat a les persones, o si està adreçat, diguem-ne, a gestió del territori, doncs el que tingui una extensió territorial més ampla. Això és el que va fer saber que Lleida té més extensió territorial que Barcelona. Amb les fundacions, els mateixos són iguals, i l'últim diu que, bueno, que si no està clar, doncs serà l'Administració General d'Estat, i si l'Administració General d'Estat no està, estarà, diguem-ne, l'administració que acordi el seu patronat. Per tant, dependents i vinculats és un terme anterior, que jo l'identifico dependents quan només està, diguem-ne, vinculat amb una sola administració, vinculats genèricament com a sinònim de participat, i d'aquests tindríem els dependents que sempre estan adscrits a l'administració matriu, i dels vinculats o participats estarien adscrits aquella que tingui, que compleixi un dels criteris que us he dit. La segona pregunta diu, la sessió universal dels òrgans de govern seria vàlida amb l'assistència de membres suplents de l'òrgan col·legiat o només és vàlida quan es constitueixen pels membres titulars? A veure, si partim de la base de que els titulars i els suplents poden actuar, diguem-ne, estan nomenats, jo crec que podrien actuar amb titulars i suplents. Òbviament, no titular i suplent, no. Titular i un altre que fos suplent del titular, entenc jo. Generalment, els nomenaments de càrrecs d'òrgans col·legiats sol arribar a l'ens institucionals amb certa demora de temps. La convocatòria d'una sessió a un membre que hagin estat substituït sense que s'hagi estat formalment notificada a l'ENS estaria ben convocada? Bé, això és el pa de cada dia. O sigui, clar, penseu en el que us he dit abans, eh? O sigui, el problema, o sigui, les tardors dels anys 2019-2023 i la futura de l'any 2027 són molt crítiques per aquests ENS. I això jo crec que s'hauria de trobar una manera de solucionar-ho. Clar, em diu, amb una certa demora de temps, clar, és que s'han constituït els ajuntaments, acaben de constituir-se. Home, si hi ha majoria absoluta o hi ha un govern de coalició, molt bé, però si no és així, el govern en minoria pot fer una proposta i el ple no aprovar-se-la. Per què? Deixem-ho. Clar, aleshores, no es nomena, i aleshores diu, està formalment notificada. Home, jo crec que l'essencial és que estigui adoptada. Si està nomenat, bueno, doncs, no sé, busca, o sigui, que t'ho enviïn per correu electrònic, o jo què sé, truca, consulta l'acta. O sigui, l'essencial és que estigui designat. Home, no, és que no m'ha arribat. Potser és allò de el mateix que fem amb les meses de contractació, no? No és el mateix que tinguis que compleixis el requisit i no hagi estat acreditat que no compleixis el requisit. Si no estàs nomenat, no pot ser-hi. Si has estat nomenat i no ha arribat, doncs, diguem-ne, jo crec que aquí... Jo intentaria, com fos, que arribés aquesta notificació. I si no, que, bueno, que quedi constància. Molt bé, doncs, espero que hagi estat d'utilitat. Entenc que hi ha més preguntes, però com a mínim comencem a conèixer els problemes. Si em permets. Sí. Una pregunta. Bueno, gràcies per la ponència, que sempre intentes aprofundir i ens il·lustres amb moltes sentències i exemples. En relació al tema dels finals de mandat, del tema consorcis, mancomunitats, que sí que realment és una mancança que els estatuts normalment no preveu quan s'han de constituir. Nosaltres apliquem un article del ROF que diu que queden en funcions, sí. Tot i que ja pot ser estrany que no sigui regidor perquè hagi acabat aquella legislatura, però segueix de president del que és el consorci, sí, sí, o de la mancomunitat, perquè clar, hi ha d'haver algú. Per sí, sí, no, no, em sembla... I no sé si... Què et semblava? No, no, a veure, em sembla des d'un punt de vista de gestió lògic i és una bona previsió. De fet, els nostres estatuts també ho diuen, que continuaran en funcions. Clar, això és el que diuen els estatuts, però també... Quan s'adopta la decisió, es diu que es nomenen
pel mandat. Al final diu, llevat de què les previsions de la norma i tal, són aquestes previsions que fem en el sentit de que... O sigui, jo crec que el que és fonamental és el que deia, que si existeix un consorci, existeix una mancomunitat que pugui funcionar. No pot ser que... Aleshores, les mesures... Jo crec que sí, que el que ha estat nomenat, si no ha estat revocat el seu nomenament, podria defensar això. Llevat de què s'hagi posat de manera molt expressa que això es vincula amb el mandat 2019-2023. Si s'ha posat això, i si a més ha deixat de ser regidor, et dirà, no, és que no vinc. Bueno, hi havia una frase que no l'he dit, i que, si em permeteu la dic, bueno, hi ha aquella frase que es diu que hi ha raons del cor que la raó no entén, bueno, pues, hi ha raons de la política que el dret no entén. I aleshores, pues, bueno, pues, el que sí que és veritat és que bueno, els assessors jurídics, els tècnics, no tenim solucions per tot. I aleshores els problemes polítics s'han de resoldre, com se sol dir, en seu política. Res més i moltes gràcies i a la vostra exposició. La segona ponència d'avui, de la tercera jornada del seminari, de la tercera temporada. També dir-vos que bueno, aquest any també totes les previsions d'assistents han anat a l'alça, que ho heu inscrit més de 200 persones. Suposo doncs, que això és un repte també per a l'organització per intentar mantenir aquest nivell d'ànsia i de coneixements en aquest àmbit, o el que reflexa és que realment és un àmbit que són, com hem dit abans, més de 1.000 ens a Catalunya i que tots tenen aquesta complexitat. No? Per la segona ponència d'avui comptem amb una persona que ja ha vingut tres vegades amb les tres sessions del seminari i que ella ens parlarà, bueno, en tot cas repassaré una mica el seu currículum, encara que és el que ja segurament coneixeu si heu vingut altres vegades. Ell és el Luis Enrique Flores, és llicenciat en dret per la Universitat de Sevilla, és el secretari general de l'Ajuntament de Sevilla. D'activitat docent, doncs, és professor o ha estat professor de dret administratiu a la Facultat de Dret de Jerez, també del Departament de Dret Administratiu de la Universitat de Sevilla. Ha participat i dona doncs, moltes classes tant a l'Institut de l'INAP com a la Universitat de Sevilla, com als diferents col·legis professionals. I també doncs, comptem amb ell per tercer any amb el Seminari d'Ens Instrumentals de l'Escola d'Administració Pública. De publicacions en té diverses, amb les revistes andalusa d'administració pública, revista de dret urbanístic, el cronista de l'Estat, participat en diverses obres col·lectives i, entre altres activitats, també és membre del Consell Assessor de la revista andalusa d'administració pública i recentment, que l'any passat doncs, va ser nomenat acadèmic de la Real Acadèmia Sevillana de Legislació i Jurisprudència, i amb una presentació que va fer dels secretaris dels ajuntaments. En tot cas, avui també li hem encarregat un tema que pot ser innovador o no, però que és complex, no? Perquè doncs, una mica quan es van crear les societats mercantils, principalment es parlava molt de la huida del derecho administrativo. Ara, doncs, com ell us explicarà doncs, molt millor, estem en una reintroducció, potser, no? del dret administratiu en aquestes entitats en molts àmbits, no? I que doncs, bueno, costa a vegades de diferenciar-les. És un tema doncs, complex, innovador, i que doncs, li hem encarregat amb ell, que segur que doncs, ho farà molt bé. Bueno, Luis Enrique, cuando quieras. Muchas gracias, Sidre. Buenos días, compañeros. Aquí estoy otra vez y mire que lo pone difícil. ¿Eh? Cada año yo creo que quiere que no venga. Porque el tema tiene cuántas revisiones de oficios de decisiones de sociedades mercantiles habéis tramitado. ¿Eh? Hay alguna, ¿eh? Y además me lo pone el jueves de Rocío. Que es que tuve que salir corriendo del camino antes de anoche e incorporarme esta noche otra vez. O sea, es que está haciendo lo imposible porque yo no sé lo que va a, los obstáculos que me va a poner el año que viene. Probablemente que hable de los derechos de la hormiga roja, ¿no? Y el día de, no me caso todavía, pero el día de la primera comunión de mi nieto, mi hijo, algo. En fin, bueno, pues intentaremos, yo comprendo que el tema no es de uso común,
Con lo cual, vamos a hacer previamente unas reflexiones sobre la revisión de oficio con carácter general en el ámbito del derecho administrativo y ya después vemos las especialidades en el ámbito contractual, pero fundamentalmente referidas a los entes instrumentales, a las sociedades mercantiles. Bien, los medios de revisión en vía administrativa de los actos y actuaciones de la Administración son tres. Un modo normal, que son los recursos administrativos, la manera de expulsar del ordenamiento actos viciados a través de los recursos. Este es el modo normal. Un modo excepcional que únicamente disponen las administraciones públicas, que es autotutela, la capacidad de expulsar por sí mismo actos administrativos. Y una tercera vía que abre el 112 de la Ley de Procedimiento, las vías alternativas del artículo 112, el arbitraje, la conciliación, la mediación, todas estas fórmulas alternativas a la solución de conflictos en vía judicial, respecto de las que os recomiendo un libro que acaba de publicar Pepe Esteve, el profesor Esteve Pardo, El camino a la desigualdad del imperio de la ley a la expansión del contrato. Un libro magnífico en el que está poniendo de manifiesto el fenómeno al que estamos asistiendo de la conquista que había supuesto para los ciudadanos la igualdad que genera la ley que trata todo igual, a la expansión del contrato, el pacto, el acuerdo, las fórmulas contractuales que normalmente generan desigualdad, como puede ocurrir con toda esta fórmula alternativa, un fenómeno que en Estados Unidos llega ya a extremos insospechados, porque solo llega a sentencia un 2% de los casos litigiosos. El resto se resuelven por acuerdo. Da igual que seas culpable, que no seas culpable, hay un acuerdo y así lo estamos viendo en muchos ámbitos de nuestro sector. Bien, pues, Dentro de estas tres vías, vamos a ver la atinente a la revisión de oficio, que, como les he dicho, una potestad exorbitante que a las entidades locales atribuye el artículo 4.1g de la Ley de Bases y que es un ejemplo de la autotutela que tiene la Administración, tanto la autotutela declarativa y después la autotutela ejecutiva. Se justifica el hecho de que la Administración pueda expulsar un acto que ella misma ha dictado, se justifica en la preservación, en el mantenimiento del principio de legalidad. ¿Sí? La posibilidad de que haya actuaciones administrativas manifiestamente ilegales y que sigan produciendo efectos cuando se conoce que existen, pues pugna un poco con la idea de vinculación de la Administración con el principio de legalidad. Por lo tanto, esta es la justificación, pero hay que ponderarla porque esta facultad de autotutela puede colisionar con la confianza legítima y con la seguridad jurídica, que también son dos valores que hay que proteger. Por lo tanto, como veremos, del juego de estos principios hay que situar la potestad de la Administración. Tenéis, si no lo conocéis, me imagino que lo conoceréis, pero si no, os dejo ahí el enlace. La Comisión Jurídica Asesora tiene un dictamen del 2019 que recopila todos sus dictámenes en materia de revisión de oficio. Es muy cómodo porque cuando tengáis una duda, vais ahí y está muy con un índice muy pormenorizado, órgano competente, en fin, todos los pronunciamientos de la Comisión Jurídica Asesora los tenéis en ese enlace. ¿Qué supuestos de revisión contempla el ordenamiento jurídico, la Ley de Procedimiento Administrativo Común? Pues cuatro categorías. Actos favorables y nulos de pleno derecho. Aquí cabe la revisión de oficio en el sentido técnico estricto. La revisión de oficio solo alcanza a esta categoría de actos favorables. Actos favorables y anulables, en donde, aunque lo englobamos dentro de las facultades de revisión, lo que procede es la declaración de lesividad. No puede la Administración
por sí misma un acto anulable, expulsarlo del ordenamiento jurídico, lo que puede es impugnarlo en sede jurisdiccional. Lo único que ocurre aquí es que el plazo se amplía hasta los 4 años. Ahora lo ven. Actos favorables y válidos. Perdón, ahí hay un error. Actos favorables y válidos. No, me he liado yo solo. Estaba pensando ya en el Rocío y esto, que esto de vez en cuando. Acto favorable y válido. Es decir, un acto donde se otorga un derecho y además es conforme al ordenamiento jurídico. No hay nada que revisar. Aquí tenemos las facultades de revocación, que no están en la Ley de Procedimiento Administrativo Común. Esta es una de las grandes críticas a la Ley de Procedimiento en materia de revisión. Con lo cual, seguimos construyendo estas categorías en base a la doctrina, al reglamento de servicios 55, a las construcciones doctrinales, a las leyes sectoriales. Es decir, ¿cuándo puedo revocar un título habilitante válido y cuándo tengo que indemnizar o no tengo que indemnizar? Desde luego, el cambio de criterio, este es indemnizable siempre. Pero hay otros supuestos donde también cabría la indemnización. Y los actos desfavorables siempre cabe la revocación de oficio, con unos límites que veremos a continuación. La revisión de oficio en sentido estricto, es decir, la revisión de oficio de actos favorables y nulos, dice Santa María Pastor, que es una de las prerrogativas exorbitantes que se atribuyen a las administraciones públicas, consistente en la capacidad de expulsar de la vida jurídica sus propias decisiones, aunque declaren derecho en favor de terceros. Y además lo pueden hacer sin auxilio judicial y por motivos de legalidad, lo que supone una quiebra del principio de irrevocabilidad de los actos favorables. Además, es una potestad reglada. ¿Recordáis la Ley de Procedimiento del 58? Que decía, las administraciones públicas podrán, de oficio, a instancia de parte, revisar. Ya la Ley 3092 hablaba de las administraciones públicas deberán. Y es lo que se mantiene en la Ley 39. Es decir, ante un acto nulo, la administración tiene el deber, no la facultad, tiene el deber de iniciar un procedimiento de revisión. Ya después ponderará si aplicamos esos límites que ahora veremos. Pero no es una potestad discrecional, es una potestad completamente reglada. ¿Qué actuaciones son susceptibles de revisión de oficio? Pues los actos administrativos de contenido favorable para el interesado. ¿Hay algún dictamen del Consejo de Estado que admite también la revisión de oficio de los actos desfavorables? Pero no tiene sentido porque los puede revocar, salvo que haya una relación trilateral, no haya uno favorable para uno y desfavorable para el otro. Pero, en principio, el campo normal en donde se desenvuelve la revisión de oficio es los actos administrativos de contenido favorable, no los convenios. Los convenios, ahí tenéis una sentencia del 2020, tienen su propio cauce de revisión, que no es los procedimientos de revisión de oficio. No se me olvidará, porque esto me pasó a mí con el otro equipo que hay en nuestra ciudad. Y entonces, tenemos un convenio, hace años ya, tenía un convenio y digo, bueno, me vine arriba, claro. Digo, esto es nulo y además iniciamos el procedimiento de revisión de oficio y además vamos a mandar a segunda. Y dice uno letra allí, señor secretario, ¿sabrá usted que en materia de convenio no procede la revisión de oficio? Me quería hundir y morar, ya juré, ya, no venirme arriba nunca más, ni aunque fuera
Ten cuidado. Y ya siempre quedo claro. O sea, los convenios no son susceptibles de revisión de oficio. Ahora, este equipo está tramitando otra modificación de planeamiento y ha ido a todos los grupos, con todos los de Vox, dice, el portavoz de Vox me dice, oye, que yo no sabía que tú eras tan sevillista. Digo, ¿y eso? Dice, es que ha venido el presidente del Betis a advertirnos. Dice, hombre, es que el secretario, como un ultra, el convenio, esto no sale, ¿eh? Y ha ido a todos los grupos a advertirle. Bueno, me tendré que abstener o me recusarán, ¿no? En fin, bueno, por lo tanto, acto administrativo y no convenio. Además, una segunda exigencia es que ya no sea posible interponer recursos. El artículo 106 de la Ley de Procedimiento induce a confusión, induce error, porque dice que no hayan agotado la vía administrativa o que no se haya interpuesto recurso en plazo. Y esto no se entiende, que no haya agotado la vía, que ha agotado la vía administrativa, pero puede que haya un recurso de reposición. Y después dice que no se haya interpuesto recurso en plazo. Yo cito la última jurisprudencia, sentencia del País Vasco y alguna más, que no debe caber ningún recurso administrativo, si el acto debe ser firme, para que proceda a iniciar, instar el procedimiento de revisión de oficio. Es un cauce no es un cauce alternativo. No es decir, ¿qué hago? ¿Me voy al contencioso o hago o hizo una revisión de oficio? No. Usted está en plazo, váyase al contencioso. Y tiene que concurrir una de las causas de nulidad del artículo 47.1, si estamos ante un acto, o del 47.2, si estamos ante una disposición de carácter general. Bueno, las causas de nulidad de los actos administrativos las conocemos, tampoco hay que detenerse en ellas, ¿no? Los actos que lesionen derechos y libertades susceptibles de amparo, los dictados por órganos manifiestamente incompetentes, no la incompetencia funcional, la jerarquía o la distribución de competencias entre órganos, esto nunca determina la nulidad. La nulidad es por razón de la materia y que sea evidente, o del territorio, los de contenido imposible, pues ordenar la demolición de una vivienda que se ha caído, pues ya el acto, aparte de una estupidez, es nulo. Los constitutivos de infracción penal o dictados como consecuencia de esta. El supuesto que más problema da, aquello de dictado prescindiendo total y absolutamente del procedimiento legalmente establecido o de las normas que rigen la formación de la voluntad de los órganos colegiados. ¿Por qué? Porque la jurisprudencia ahí es muy triste, es decir, prescindir del procedimiento es prescindir absolutamente. No que falta un informe del secretario, del interventor, este será motivo de nulidad si impide al acto alcanzar su fin, como ahora veremos. Los actos expresos o presuntos contrarios al ordenamiento por el que se adquieren facultados de derecho cuando se carece de los requisitos esenciales, aquí encontramos el problema de actos presuntos donde se obtienen facultades contrarias al ordenamiento jurídico en el campo de las licencias, que hay que revisarlos por el procedimiento de revisión de oficio. No basta decir, oiga, usted no ha adquirido la tercera planta porque esto va contrario al plan. Bueno, pues revise usted el acto presunto y revíselo por el cauce que tiene que revisar. Y cualquier otro, hay una habilitación a cualquier otro de los previstos en la ley, entre ellos los previstos en la legislación de contrato. Las disposiciones, por el contrario, tienen unos supuestos más limitados. Que vulneren la Constitución, las leyes o el principio de jerarquía normativa, que vulneren la reserva de ley, si el reglamento no puede entrar en materia reservada a la ley, salvo que la ley lo llame a colaborar. Tenemos el problema de los reglamentos independientes, que en materia de organización admitimos, y no tenemos en España, ya no lo hay en ningún sitio, pero había en la quinta, creo, República Francesa, el reglamento autónomo. El reglamento autónomo era un reglamento que
tenía materias reservadas en las que no podía entrar la ley. O sea, justo a la inversa. Materias reservadas a la ley y materias reservadas al reglamento. Este era el reglamento autónomo. No existe ya en la Constitución francesa y nunca ha existido en nuestro ordenamiento. Y también son nulos pues los que establezcan la retroactividad de disposiciones sancionadoras no favorables o restrictivas de derechos individuales, que es el límite infranqueable a la acción conformadora del Estado. Entonces podemos cambiar todo, pero los derechos individuales deben quedar garantizados. El procedimiento simple se inicia o de oficio o a instancia de parte para los actos administrativos. Los reglamentos, nadie tiene un derecho a iniciar un procedimiento de revisión de oficio. Podrá comunicarle a la Administración un escrito diciendo: oiga, creo que el reglamento, el artículo tal y tal, es nulo de pleno derecho porque vulnera tal ley. Y la Administración iniciará o no iniciará, pero no genera una acción en favor del ciudadano. ¿Por qué? Porque diré, bueno, ¿y un reglamento ilegal se puede quedar toda la vida ahí y nadie hace nada? Bueno, siempre tenemos el recurso indirecto contra el reglamento. Por lo tanto, siempre hay una opción para el afectado para expulsar un reglamento ilegal, que es esperar un acto de aplicación, impugnar el acto de aplicación en base a la ilegalidad del reglamento. Por lo tanto, plazo en cualquier momento, salvo los límites que ahora veremos. Y hay una posibilidad de inadmisión que introdujo en la Ley 30, es que si la solicitud carece manifiestamente de fundamento, si lo que alega no es ninguna causa de nulidad, o si ya he resuelto cuatro peticiones de revisión de oficio por lo mismo y hemos declarado que no hay nulidad, inadmito. Inadmito, y el Tribunal Supremo ha dicho que esta posibilidad de inadmisión hay que interpretarla restrictivamente. Por lo tanto, tiene que quedar muy claro que no hay causa de nulidad o muy claro que carece manifiestamente de fundamento. Es necesario el dictamen favorable, que es vinculante, del Consejo de Estado o el órgano equivalente de la comunidad autónoma, pero aquí hay dos líneas doctrinales. Puede apartarse el ayuntamiento, que es nuestro caso, del dictamen favorable para decir que no hay nulidad. Sí. Si el dictamen es desfavorable, es decir, si el Consejo de Estado dice que no hay nulidad, no hay nulidad. El ayuntamiento no puede apartarse. Pero si el Consejo de Estado, el órgano autonómico, dice que hay nulidad, ¿puede apartarse el ayuntamiento y decir, pues yo digo que no? ¿Eso ya viciaría el acto? Yo soy de la opinión mayoritaria que no, que el ayuntamiento se puede apartar, porque si no convertiríamos al Consejo de Estado en el que resuelve el procedimiento. Entonces, ¿para qué me pregunta a mí? Pregúntele usted directamente al Consejo de Estado. Si él, entonces, es vinculante en la medida que no puedo declarar la nulidad si no cuento con el informe favorable del Consejo de Estado. Pero puedo apartarme fundadamente del dictamen del Consejo de Estado para yo no declarar la nulidad. Bueno, queda una de las cuestiones. El plazo para resolver y notificar es de 6 meses, y el efecto de la no resolución en plazo, pues, si se ha iniciado de oficio la caducidad, y en caso de a instancia de parte, pues la desestimación. ¿Qué efectos tiene la declaración de nulidad? Tiene efecto stum, es decir, el acto no ha existido. Y como no ha existido, pues si concurren los elementos determinantes de la responsabilidad, habrá que indemnizar al particular afectado. Primero, que haya antijuridicidad, que no tenga el deber de soportar,
que no haya concurrido, hombre, la licencia era ilegal, pero que estaba dada en connivencia suya con el alcalde, o sea que usted va a tener el deber jurídico de soportar esto. O sea que no el hecho de declarar la nulidad implica automáticamente indemnización. Implica si concurren los requisitos de la responsabilidad. Y, en cambio, si declaramos la nulidad de una disposición general, subsisten los actos firmes. En los actos firmes que ya estén dictados, no se ven afectados por la declaración de nulidad de una disposición general. Aquí hay un matiz en la ley de la jurisdicción contenciosa. El artículo 73 de la ley de la jurisdicción dice que la anulación del precepto tiene efecto a acto firme siempre que se excluya o reduzcan sanciones aún no ejecutadas completamente. Si yo tengo una pérdida del permiso de circulación de 2 años y cambia y anulan ese precepto y me queda 1 año y medio por cumplir, pues se me aplica. Ahora, si he cumplido ya los 2 años, no hay manera de revertirlo. Si se quiere revertir, hay que ir al procedimiento de revisión de oficio de cada uno de los actos. La declaración de lesividad, en cambio, es un mecanismo que no es de revisión del acto por la propia Administración, sino un mecanismo para promover la anulación judicial de un acto administrativo favorable, siempre que adolezca o concurra un vicio de anulabilidad. Por lo tanto, como decía, en puridad no es una revisión de oficio, es un procedimiento que habilita a la Administración para impugnar un acto suyo. Esto antes era una de las supuestos muy excepcionales en los que la Administración actuaba ante la jurisdicción contenciosa como demandante. Normalmente la Administración es el demandado. Y se citaba siempre como ejemplo, excepto en el supuesto de la declaración de lesividad. Ahora hay muchos más. En contrato tenemos, ¿no? Contra la resolución de los tribunales de recursos especiales, puede impugnar también la Administración, que se convierte en este caso en demandante, no en demandada. Es que el supuesto de Administración demandante cada vez lo vamos contra las decisiones de las Administraciones independientes, ¿no? Comisión Nacional de la Competencia, Comisión Nacional del Mercado de Valores, y cada vez vemos a la Administración más de demandante. La declaración de lesividad únicamente procede cuando concurra alguna de las causas de anulabilidad del artículo 48, es decir, cualquier infracción del ordenamiento jurídico, incluida la desviación de poder. Los defectos de forma únicamente determinan la anulación del acto si impiden alcanzar el fin o causan indefensión. Esto, como conocemos, una casuística jurisprudencial enorme. La desviación de poder cada vez se va perdiendo la relevancia que tuvo en los años 80 y 90, donde todos nos lo recurrían por desviación de poder. La desviación de poder pura es muy difícil. Probablemente habrá otra infracción a lo largo. Es muy difícil que uno consiga el objetivo desviado sin apartarse en el procedimiento lo más mínimo. Por lo tanto, es más fácil buscar una infracción del ordenamiento. Y esto es fundamental. No basta con que el acto, en el acto concurra una infracción del ordenamiento jurídico, sino además que tiene que ser lesivo para el interés público. Si al interés público le da igual que el acto anulable siga produciendo su efecto, no puede. Es que decimos, es anulable, pues entonces declaración de lesividad. No, no. Usted tiene que demostrar que la pervivencia de los efectos de ese acto causa una lesión al interés público. Si no la causa, no está usted legitimado para impugnarla. Que olvidamos cuando este plazo para resolver 6 meses, la única regla de procedimiento es la audiencia a los interesados y el procedimiento lo único que habilita es a la Administración para interponer la demanda
la declaración de lesividad. Y ese acto no es susceptible de recurso, porque ese acto lo va a controlar precisamente el tribunal que conoce de la declaración de lesividad. No hay dos tribunales conociendo del mismo acto. Bueno, la suspensión de oficio, la suspensión de la ejecución también se admite en estos procedimientos de revisión de oficio y de lesividad. Las disposiciones no. El hecho de que se inicie un procedimiento de revisión de oficio de un reglamento o de una disposición de un reglamento no puede llevar aparejada la suspensión. Y la regla es la misma, que la ejecución pueda causar perjuicio de imposible o difícil reparación y el órgano competente es el que resuelve el procedimiento. Los actos favorables. La revocación, insisto, no está regulada en la ley de procedimiento. No, nadie entiende por qué no. La verdad es que el tema es complejo y habrán dicho, pues, no lo quitamos. Estaríamos apurados, el que estaba haciendo la ley dijo, si nadie lo ha puesto, ¿por qué lo voy a poner yo? Que lo ponga el siguiente, que pase el siguiente. Y este, pues, tampoco lo puso. Que es una técnica, llevamos 100 años aquí, nadie lo ha puesto, me va a tocar a mí que soy el último que he llegado. Pues seguimos sin una regulación general de la revocación de los actos favorables. Y hay que controlar. Yo tengo ahora una revocación de dos kioscos en una zona porque ha aparecido un informe de bombero que, de haberse conocido, no se hubiera otorgado la licencia, ¿no? Y el informe de bomberos apareció 3 días después de que el alcalde dijera en el periódico: voy a revocar la licencia. Con lo cual, la indemnización que nos va a caer va a ser de... Esto, ¿por qué no están callados? ¿Verdad? Podían callar y decir: he revocado la licencia. Ahora lo dice. Tenemos otro, uno que es una ejecución de sentencia que plantea un cumplimiento por equivalencia para pagarle y mantener allí una plaza, y se me ocurre a un alcalde ir allí y poner una actriz, la prensa, y decir, vamos a hacer aquí una plaza. Bueno, pues imaginar lo que está pidiendo el que estábamos cerrando el acuerdo para sustituirle el aprovechamiento que le daba la sentencia por una compensación cuando el alcalde ya ha anunciado que va a hacer allí una plaza. Pues estábamos en 1.500 euros un metro y ha ido a 2.000. De una reunión a otra. Por eso, esto cuenta de que venía. Ah, de los actos favorables. Que estén callados. La posibilidad de indemnizar cuando se base en nuevos criterios. No es posibilidad, ahí hay que indemnizar siempre. Y por último, nos queda la revocación de los actos desfavorables, los actos de gravamen. Esto dicen que se puede revocar en cualquier momento. Es una facultad que no utilizamos mucho. Yo la hemos utilizado alguna vez, pero no la utilizamos mucho porque genera bastante inseguridad la poca regulación que hay. Es decir, yo donde no le di una subvención, lo revoco y ahora se la doy. Es difícil. ¿Qué dice la revocación? Que no hayan transcurrido el plazo de prescripción. Avance. Que no constituya dispensa o exención no permitida por las leyes, al fin y al cabo lo está queriendo decir que en el acto tiene que haber alguna infracción, porque si no hay ninguna infracción y he cumplido el procedimiento, ¿cómo le revoco? Estoy dispensándolo. Que no sea contraria al principio de igualdad, al interés público o al ordenamiento jurídico. El campo no es tan amplio como pudiera parecer la formulación. En cualquier momento podrás revocar los actos favorables o de gravamen. En cualquier momento, siempre que no sea una dispensa, siempre que no vaya contra la ley, siempre que no vaya contra la igualdad, etcétera, etcétera. O sea, que el campo... Y por último, regula... El título, la corrección de errores,
que no sé por qué está aquí, porque la corrección de errores no es una revisión de oficio. No estamos modificando el acto, salvo que el legislador le traicione el subconsciente y vea que vía revisión de oficio puede colar, vía corrección de errores cuela alguna vez otro acto nuevo. Y entonces ha dicho, lo pongo aquí, porque si no, no tiene lógica. Porque a mí cuando me traen, yo he decidido que no informo las correcciones de errores de planeamiento general. Hombre, porque el 128 no dice nada de correcciones de errores. Acuerdos que adopte la dice, la corrección de errores no es un acuerdo. Vamos, es que la raya, hombre, pero esto es un error, ¿por qué? ¿Cómo que un error? La raya estaba aquí. No, es que no coincide con el plano que está la raya en el otro lado. Y bueno, ¿y por qué no poner la raya en el del otro plano? En fin, me da un miedo las correcciones de errores que en planeamiento. Que llegué a la conclusión, digo, esto está aquí porque el legislador sabe lo que hacemos con las correcciones de errores. Entonces, habrá que aplicarle también los límites a la revisión. Bueno, un berenjena que mejor no meterse y que corrija los errores que no son tales correcciones. ¿Qué límites tienen las facultades de revisión? Y con esto, pues, habla de prescripción de acciones, tiempo transcurrido u otras circunstancias que hagan que el ejercicio sea contrario a la equidad, a la buena fe o al derecho de los particulares a la ley. Es decir, un cúmulo de circunstancias que hay que valorar y en cada caso y que son los tribunales normalmente los llamados a interpretarla, ese límite a la revisión. Bueno, las competencias, los municipios de régimen común, todas las facultades de revisión están en el Pleno. No hay, con un matiz, a iniciativa del alcalde en las materias de su competencia. Con esto se salva la competencia del alcalde. Sí. El único que puede proponer al Pleno la revisión de oficio de un acto en materia de la competencia del alcalde es el propio alcalde. Si no, un grupo no puede. Por lo tanto, no puede el Pleno por esa vía cercenar. Y en los municipios de gran población, pues cada órgano tiene la facultad de revisión de oficio de los actos que haya dictado alcalde, junta de gobierno local o pleno. Hay una cuestión que se en el ejemplar que te mandé me he dado cuenta que no estaba porque lo había incorporado después, pero que lo comenta. Los efectos de la declaración de nulidad. Ah, no, está más adelante. Ahora, no, es la los contratos verbales, la nulidad y las consecuencias de esa nulidad de los contratos verbales o de las prestaciones realizadas sin contrato. Esos reconocimientos de crédito tan magníficos que, por ejemplo, al pleno mío del 28 van 45, una media, 40, 45, 2 millones, 3 millones. Tan es así que están metiendo en un programa todos los procedimientos de contratación. Y le digo a mi jefe de servicio, ¿cuál va a ir a ver hoy? Dice, no, hoy vamos, que han hecho un programa de reconocimiento de crédito. Digo, pero por Dios, ¿cómo vais a hacer un procedimiento de reconocimiento de crédito como si esto fuera un procedimiento negociado? O sea, que habían hecho el mayor, el negociado. Entonces, y el reconocimiento de crédito como otro procedimiento más. Digo, quitarlo de ahí y vamos, ¿por qué? Pues ahora vemos esto, porque al fin y al cabo hoy lo que está en juego es la nulidad de un contrato. ¿Y quién la declara? ¿Y qué consecuencias tiene? O sea, que en este campo sí tenemos. ¿A qué hemos hecho más reconocimiento de crédito que revisiones de oficio? El año que viene los reconocimientos de crédito. Bien, entramos ya en las sociedades mercantiles públicas y antes unas pequeñas reflexiones, porque siempre las hago, pero no está más. Decía Carmen Chinchilla en este artículo que yo recomiendo, las sociedades mercantiles públicas, su naturaleza privada y su personalidad jurídica diferenciada, realidad o ficción.
Son ya dos personas, el ayuntamiento y su sociedad. ¿Tiene naturaleza jurídico-privada la sociedad mercantil si tiene más normas de derecho administrativo que de derecho mercantil? ¿Sí? Y dice Chinchilla, el legislador ha establecido para las sociedades numerosas normas del más variado contenido que vienen a poner en entredicho su naturaleza privada y que en definitiva demuestran que se tratan de unas entidades que están a medio camino entre una administración pública y una empresa privada, pues no siendo ni lo uno ni lo otro, tienen elementos característicos de ambos. O sea, vamos a tener que construir una nueva categoría, la sociedad mercantil pública, que tiene debe tener un estatuto, un régimen jurídico distinto. En la doctrina alemana hablan ya de un derecho civil administrativo, que es una contradios, que diría mi abuela, derecho civil administrativo, precisamente para regular, que va a regular toda la incidencia del derecho administrativo en personas jurídico privadas. Pues ahí vamos a tener que empezar a incidir la doctrina. Por ejemplo, el control financiero, ya es total el control que ejerce. El ejercicio de potestades administrativas, esto era impensable. Yo cuando daba clases en la facultad le pongo a uno, ¿puede una sociedad mercantil ejercer potestades públicas? Y me pone que sí, digo, pues este verano no va a la playa. Y ahora se pone que sí, pues venga, a los caños, a pasar el verano. Artículo 2.2b, las entidades de derecho privado se sujetan a la ley de procedimiento administrativo cuando ejerzan potestades administrativas. Es decir, lleva a la ley la doctrina del levantamiento de velo que han aplicado los tribunales. Cuando hacen actividad materialmente administrativa, se rigen por la ley de procedimiento administrativo. Tenemos dos ejemplos muy claros ahora recientes. La sentencia Traxa, la de septiembre, Traxa, la Confederación Hidrográfica del Guadiana le encomienda o le encarga a Traxa que le tramite los expedientes sancionadores. Lo de Traxa es omnicomprensivo. Traxa es Dios, sabe de todo. Tiene un problema, Traxa. Quiere hacer una obra, Traxa. Quiere tramitar un expediente, Traxa. No quiere hacer nada, Traxa también. Es absurdo, yo lo de Traxa es... Bueno, pues aquí el Tribunal Supremo le dice que no, anula el encargo, porque la transferencia de las potestades administrativas referida a la tramitación de los procedimientos a un ente de derecho privado no la permite, la descarta, porque es una privatización encubierta de un servicio que ha sido reservado al sector público. Bueno, ahí dijimos, pues ya está, ha dicho el Supremo que la sociedad de mercantiles públicas no puede tramitar procedimientos administrativos. Pues ha tardado 3 años en cambiar la doctrina. 12 de abril del 23, en la sentencia INECO, otra empresa, en este caso del Ministerio, a la que le encarga el Ministerio que le tramite los expedientes de indemnizaciones a la VTC. Lo impugna una empresa del sector. ¿Y qué dice ahora el Supremo? Dice, bueno, lo de Traxa lo dijimos porque era potestad sancionadora. Bueno, por lo tanto ya... En los demás casos, dice... En determinadas circunstancias extraordinarias y cuando una administración no posea los medios materiales o técnicos idóneos, por razones de eficacia puede acudir a una sociedad mercantil. Y esta colaboración no se debe limitar a trabajos técnicos o materiales, sino también la gestión y tramitación de procedimientos, sin perjuicio de que se reserve la administración, ya estaría bien, la facultad de resolver. En este caso le había encargado hasta el informe de los recursos que se interpusieran contra las decisiones. Y esto lo ha validado. Con lo cual aquí abre un campo a los encargos. Tremendo. Nosotros lo tenemos así articulado el registro de demandantes de vivienda, propia ordenanza. Lo tramita, lo gestiona, todo boom, la gestión, la empresa municipal de la vivienda y resuelve el delegado. Lo único que tenemos es la Secretaría de Fe Pública, los certificados. O sea, que lo teníamos antes de esta sentencia, pero ahora se va a perder. ¿Y cuál es el argumento? Fijaros, el argumento
porque se está utilizando muy recurrentemente, que una sociedad mercantil, como pertenece al sector público, no puede considerarse ajena a las reglas y a los principios del derecho administrativo. Esto es un absurdo. Si he creado la sociedad para que sea ajena a las reglas y a los principios, ¿cómo ahora no la voy a considerar ajena a las reglas y a los principios? Esta doctrina que la sentencia de Aguas de Valladolid también acoge, para apartarse de la de febrero de 2002 y no exigir expediente de municipalización en el supuesto de crear ente de derecho privado para servicio obligatorio. Viene a decir la sentencia de Valladolid. En el 2002 el Supremo dijo que era necesario porque en el 2002 las sociedades mercantiles estaban huidas, así lo dice, del derecho administrativo. Pero como la hemos reconducido y nos la hemos traído otra vez al redil y ya contratan como las administraciones, pues entonces da igual y no hace falta expediente de municipalización. ¿Veis? Es decir, en la medida que estamos administrativizando a las sociedades mercantiles, los tribunales están permitiendo que asuman más funciones públicas, más funciones propias de la administración. Bueno, más ejemplos, pues tenemos la responsabilidad patrimonial, que ahora ya es de derecho privado, aunque se exija directamente a la entidad de derecho privado. Si ahora yo demando a una sociedad mercantil responsabilidad patrimonial objetiva. ¿Y entonces, y cómo la tramita? ¿Qué tramita una, cómo tramita esta responsabilidad? La inembargabilidad de las acciones, en el 33 de la Ley de Procedimiento, la supresión de la responsabilidad directa de los consejeros de sociedades estatales, es decir, sustraer de la legislación mercantil el régimen de responsabilidad de los consejeros para aplicarle el régimen de responsabilidad de derecho administrativo. Es que ya es hasta una administrativización de los órganos de gobierno, ya no de la actividad. Empezamos a dictar, cuidado, que hasta ahora hemos empezado a dictar normas administrativas de la actividad. Ya abrimos otro campo, que es dictar normas administrativas relativas a los órganos. En fin, que todo esto culmina con el control de la contratación, que hemos visto el año pasado y lo estamos viendo, es total. Y llega a la máxima identificación entre ente titular y ente instrumental con la revisión de oficio. La posibilidad de que una administración pueda revisar de oficio los actos contractuales de una sociedad mercantil es una posibilidad que prácticamente dice que la sociedad mercantil es lo mismo, con otro dibujo y otro perfil, pero no es una ente. Yo creo que la revisión de oficio de las decisiones contractuales de las entes mercantiles es ya la prueba del algodón de que cada vez son menos personas jurídicas independientes sometidas al derecho privado. Bueno, para esto, para poder articular la revisión de oficio, ¿qué hubo que hacer? Pues cargarse, matar a Zanovini, es pobre, o rematarlo, y matar 200 generaciones de opositores que íbamos por la calle, hay un acto administrativo, una declaración de deseo, voluntad, juicio, conocimiento, manada, de un órgano de la administración pública. Pues ya no es eso, ya no es emanada de un órgano de la administración pública, sino que, según el 41.2, a los efectos de esta ley, pero a los efectos de esta ley, tienen la consideración de actos administrativos los actos preparatorios de adjudicación de los contratos de la gente del sector público. Por lo tanto, tenemos actos administrativos que emanan de entes que no son administración pública. Zanovini se murió. Se murió Oriu con la escala de la demanialidad y aquí no va a quedar vivo ni. Pero bueno, el progreso. Ámbito de la revisión de oficio. Esto es por circunscribirlo. Los recursos administrativos en materia de contratos que vimos en la edición pasada y que ya estará el libro pronto. Proceden contra las decisiones contractuales de todos los entes del sector público que no son administración pública. Bueno,
control de la Administración cabe también en el orden. En cambio, la revisión de oficio únicamente procede contra las decisiones contractuales de los PANAP. Las decisiones de otros entes del sector público no son revisables de oficio. Sería ya el colmo, ¿no? Porque las otras entes que no son administradores, que no son PANAP, se supone que son entes de mercado. No están prestando ningún servicio de interés general. Claro, ¿qué seguridad en el mercado que yo contrato con un señor al que su padre le puede revocar su declaración sin intermediación de un juez? Esto sería impensable, ¿no? Por lo tanto, en los PANAP sí, porque hay razones de interés general, está prestando un servicio, no hay competencia teórica. En los que no son PANAP no hay facultades de revisión, no hay facultades de revisión de oficio. ¿Qué causas o qué supuestos de invalidez encontramos en los contratos administrativos? Cuidado porque son dos categorías. Las causas que afectan al propio contrato y que son causas de invalidez de los contratos según el derecho civil, y las causas que afectan a los actos preparatorios y a la adjudicación, que son causas de derecho administrativo y que pueden ser de nulidad o de anulabilidad. Por lo tanto, tenemos tres categorías. La invalidez del contrato con arreglo al derecho civil, la nulidad de los actos preparatorios o de la adjudicación y la anulabilidad de los actos preparatorios y de la adjudicación. Con arreglo al Código Civil, el 1261 exige tres elementos para que haya contrato. No hay contrato si no hay consentimiento de los contratantes, si no hay objeto cierto y si no hay una causa. Por lo tanto, si falta alguno de los tres, no hay contrato, el contrato es inválido. El consentimiento de los contratantes, el 1265, es nulo el consentimiento obtenido por error, violencia, intimidación o dolo. Ese consentimiento es como si no existiera. A él se añade también la falsa representación. No la representación defectuosa, sino cuando me han suplantado la identidad, que ahora es un fenómeno que no es nada anormal, vamos, que a nosotros nos limpiaron 1 millón de euros con una suplantación de estas características. Esto es curioso. Los interventores alguna vez, con todo mi respeto, ¿cómo se les va? Roban el millón. Vamos, no roban, sino que meten una he cambiado de cuenta corriente, mándelan a esta cuenta. Era el post-COVID, se había flexibilizado los requisitos, había una institución de tesorería para no ir la gente allí a y lo cual se le paga 1.950.000 euros. Y el que tenía que cobrar, pues no cobra. ¿Qué ocurre? Que llega, era el del alumbrado de Navidad. Llega Navidad y dice, yo no pongo ni una bombilla y no me pagáis el del año pasado. Pues es verdad, a este hombre hay que pagarle porque realmente no. Bueno, pues se hace un informe. Y la policía, un informe de la policía y de diligencia de juzgado, de que realmente la empresa esta no había cobrado. O sea, que había cobrado, pues ya el dinero estaba repartido en múltiples transferencias por Rumanía. Bueno, pues si ya tenemos acreditado que no ha cobrado, vamos a pagarle. Vamos a pagarle. Reparo suspensivo de la intervención. ¿Qué? Doble pago. El pago será, pero al mismo no. Digo yo, bueno, pues todo esto ya, octubre, las bombillas, el alcalde que se ve. El alcalde levanta el reparo y lo manda a la intervención al Tribunal de Cuentas. ¿Qué ha hecho el Tribunal de Cuentas? Que ha abierto investigación, no por haber levantado el reparo al alcalde, sino por el millón que se llevaron. Y ahora en tesorería quieren matar a la intervención. Ya. Dice, no, no, el quebranto no se ha producido porque el alcalde le pague al destinatario real del dinero.
el quebranto se ha producido cuando se ha permitido que alguien cobre un millón y no era el que hizo la prestación. O sea, fijaros, cuando nos empeñamos en cosas, todo el mundo decía, hombre, que el alcalde, reparo suspensivo, por reparo suspensivo. Al final, ahí está la diligencia abierta con los responsables de tesorería que ni pinchaban ni cortaban en el asunto. Bien, el objeto cierto y la causa. Vamos allá. ¿Qué requisito tiene la invalidez civil? Breve, porque esto, yo creo que este supuesto no se nos va a dar casi en la vida. Pues se remite al ordenamiento civil. 4 años. Lo único importante es que el plazo del ejercicio de las acciones de nulidad es de 4 años. Y para los PANAP sigue el procedimiento civil. Es decir, aquí no cabe revisión de oficio en los PANAP. Lo que cabe es que si el contrato es inválido porque hay un vicio en el consentimiento, pues tendrá que ejercer la acción civil como cualquier otra. Únicamente cabe la revisión de oficio en los actos preparatorios y de adjudicación. La causa de nulidad del derecho administrativo en materia de contrato dan lugar, en el caso de los PANAP, a interpretación compleja, porque es que el artículo que establece las causas de nulidad de nulidad de los actos preparatorios y de anulabilidad, está pensando en una administración. Motivo de nulidad, insuficiencia de crédito. Pero es que un PANAP tiene crédito. Lo tiene. Entonces, ¿cómo casa esto? Prescindir del procedimiento establecido. ¿Y cuál es el procedimiento establecido? Bueno, si está en un contrato de... O lesionar un derecho fundamental, que como lesiona... Es decir, que le ha dicho esto, lo aplico yo en bloque, que como lo otro, ya el siguiente que se lo estudie y depure y ponga causas. Si veis, brevemente, bueno, las causas de nulidad en los contratos regulados, en el ámbito de los sectores excluidos, ahí sí está depurado. Ahí está dicho, oiga, no es de aplicación la insuficiencia de crédito, porque es que aquí no hay crédito. Pero en el ámbito de la ley de contratos no están depuradas. Las causas de nulidad son las mismas, sean administraciones públicas o sean poderes adjudicadores, no administración pública. ¿Cuáles son? Las causas previstas en el artículo 47 de la ley de procedimiento y además las que añade el artículo 39.2, aunque he puesto ahí el 47, se va, 39.2 de la ley de contrato. ¿Cuáles son? La falta de capacidad, la falta de habilitación cuando sea exigible, la falta de clasificación cuando sea exigible y estar incurso en prohibiciones de contratar. Cualquiera de estas infracciones determina la nulidad. Añade la carencia o insuficiencia de crédito, que como os digo, en un PANAP esto no es de aplicación. La falta de publicación del anuncio en el perfil de contratante o en el DOE cuando sea preceptivo, motivo de nulidad. La inobservancia por parte del órgano de contratación del plazo para formalizar el contrato, son 15 días. Si no se cumple el plazo, puede ser nulidad si concurren dos circunstancias muy complicadas. Primero, que haya impedido al licitador formalizar los recursos y, segundo, que exista una infracción que hubiera determinado que él obtendría el contrato. Es un supuesto bastante extraño. También, y es que se me habían pasado, formalizar el contrato no respetando la suspensión o el plazo para formalizar los contratos sujetos a recurso especial, eso es nulo. ¿Alguien ha formalizado algún contrato no esperando los 15 días? No, gente más buena.
¿Ustedes sabéis lo que es el jueves de feria de Sevilla adjudicar contrato del alumbrado? El jueves, esperamos 15 días, ¿no? ¿Qué hacemos? Mira, porque es que lo único que no saben que la feria de Sevilla en abril son los del servicio de fiestas mayores. Lo sabe todo el mundo, hasta ustedes lo sabéis, ¿verdad? Que es en abril, ¿no? Pues ellos no. Siempre llegan con la urgencia, pero no habéis enterado. Digo, mira, casualmente este año ha caído en abril otra vez. Es más, puede caer hasta en mayo. Le da igual. El jueves, la mesa adjudicando. El sábado y ahora el purista. Hay que esperar 15 días. Lo formaliza. Que siempre será mejor una nulidad que una prestación sin contrato, ¿no? ¿Qué es mejor? Que te impugnen esto, bueno, cuando ganes lo que sea, ya ha pasado la feria, ya. Y a un reconocimiento de obligación después de la feria de 4 millones o de, no sé, la barbaridad que cuesta el suministro de la feria. Yo pienso que es mejor un contrato. Bueno, se ha formalizado, ya han pasado 15 días, aquí no ha pasado nada. Pero son... Y ninguno habéis... Yo todas las ferias tengo que formalizar. Es ya un clásico. De hecho, vamos a hacer una enmienda. Formalizar el contrato, excepto la Feria de Sevilla, que no se cumplirá a los 15 días, porque el servicio de fiestas mayores no se entera. Bien, otro es ya el incumplimiento de las normas, grave, de las normas del derecho europeo, siempre que hubieran provocado la no adjudicación y también el incumplimiento de que figuren en los pliegos los datos del artículo 122, es decir, la materia de protección de datos. Esto tiene que estar en los pliegos, so pena de nulidad. Y las causas de anulabilidad, pues son las del artículo 48 de la Ley de Procedimiento Administrativo y las previstas en el artículo 42 de la Ley de Contrato. ¿Cuáles son las que añade la Ley de Contrato? Pues añade el incumplimiento de los requisitos exigidos para las modificaciones contractuales. El incumplimiento de los requisitos de las modificaciones contractuales, las modificaciones irregulares, nunca dan lugar a nulidad. Siempre es susceptible de una anulabilidad. También determina la anulabilidad cualquier disposición, acto, acuerdo que favorezca a un licitador por haber contratado antes con la administración. Si yo meto en un pliego, se le dará 3 puntos por haber prestado servicio, esto es motivo de anulabilidad. Aquí, en los sectores excluidos, no, porque los sectores excluidos precisamente las empresas tienen derechos especiales o derechos exclusivos, por lo tanto ahí no puedes penalizar que se lo dé al mismo cuando el mismo es el que tiene el derecho exclusivo que se lo he dado yo. Por lo tanto, este supuesto no es en los sectores excluidos. Y los encargos que no cumplan los requisitos del artículo 32. Por lo tanto, los encargos, un encargo irregular nunca es motivo de nulidad tampoco. Siempre puede ser motivo de anulabilidad. En cuanto a los procedimientos de revisión de oficio en materia de contrato, se remite a las reglas generales, tanto a la suspensión, al procedimiento, etc. Los tribunales de recursos contractuales no tienen, lógicamente, ningún pronunciamiento sobre revisión de oficio, porque ellos no conocen de los acuerdos de revisión. Es más, las decisiones de los tribunales de recursos contractuales no son susceptibles de revisión de oficio. Es claro que esto es, bueno, está obvio que la administración no va a revisar de oficio lo que ha dicho el Tribunal de Recursos Contractuales. ¿Qué es lo que dicen? Pues cuando hay adjudicaciones irregulares o modifican la adjudicación, el tribunal anula la segunda adjudicación porque dice que la única manera de modificar una adjudicación es a través del mecanismo de la revisión de oficio. Si usted ha adjudicado, ay, es que me he equivocado,
Dejo sin efecto la adjudicación y se la adjudico al segundo. Pues esto, cuando llega al Tribunal de Recursos Contractuales, lo tumba. No. Si usted quería dejar sin efecto una adjudicación ya formalizada, el único mecanismo es el de la revisión de oficio. Por lo tanto, cuidado, una vez adjudicado hay un acto declarativo de derecho y no hay otra manera. Como llegue a un TARCA, a un Tribunal de Recursos, ahí tenéis bastantes resoluciones al respecto. ¿Quién tiene la competencia para la revisión de oficio? El artículo dice, sin perjuicio de lo que establezcan las comunidades autónomas, pues el Tribunal Constitucional dice, mire usted, sin perjuicio es una cláusula de supletoriedad encubierta. Y usted, estoy ya cansado de decirle que la supletoriedad no es un título competencial. Así que el sin perjuicio se lo come. Y los párrafos segundo y tercero no son legislación básica. Por lo tanto, lo que disponga la comunidad autónoma, un órgano que agote la vía administrativa es lo único que exige con carácter básico, pero mientras no haya una regulación autonómica, en el caso de los PANAP, ¿quién es el que revisa de oficio? Pues la administración a la que esté adscrito, a la que corresponda la tutela. Si es nuestro, pues el ayuntamiento, si es de la diputación, será la diputación, si es una mancomunidad, pues habrá que ver a quién está, en fin, cada uno, a quién esté adscrito. Bueno, una mancomunidad revisa ella misma, no es un ente instrumental. Si la entidad está vinculada a más de una entidad, pues la que tenga el control. En el caso, por ejemplo, yo lo he puesto aquí, del servicio de agua del Ayuntamiento de Sevilla se presta a través de una sociedad interlocal. Sí, no hay una mancomunidad. Directamente los ayuntamientos son accionistas de la sociedad. Cuando hay recursos o hubiera una revisión de oficio, ¿quién? ¿Ante quién? Ante el Ayuntamiento de Sevilla, que es el que tiene la mayoría del capital y es el que tiene el control. Si hubiera dos administraciones que tuvieran el mismo control, el mismo capital, pues el recurrente elige puede revisar de oficio cualquiera de las dos. Esto nos pasa con muchos problemas en la orquesta sinfónica, que es 50% Ayuntamiento, 50% Junta Andalucía. Las aportaciones son 2 millones uno, 2 millones otro. Y los consejeros son 3 uno y 3 otro. Y nadie sabe de quién es. Y nadie lo quiere saber. Porque lo peor es tener una banda de música y un cuerpo de policía local. Eso ya es para... Ya con los policías va uno apañado, ¿verdad? Pues imaginaros con dos bandas de música como tenemos. Yo se lo he dicho al alcalde, digo, alcalde, oye, pregunta cuánto cuesta traer a la Filarmónica de Berlín cada vez que haga falta una banda aquí, que nos va a salir más barato que la banda municipal. Bien, pues en ese caso, fijaros, es 50-50 todo. Y claro, los dos interventores, esto es tuyo y el otro, pues esto es tuyo, y no se rinde cuenta a nadie. Pero la música sigue sonando. Como el pianista, el tiroteo, pero el pianista allí. Bueno, la competencia para la revisión de oficios va con la competencia para declarar la delegación de la competencia para contratar implica la delegación de la competencia para revisar de oficio, salvo fijar la indemnización. La fijación de la indemnización siempre es competencia del órgano delegante. El delegado lo que podrá hacer es proponerle, oiga, he revisado de oficio este contrato y propongo que se indemnice al contratista con esta cantidad. Muy bien, pero quien lo acuerda es el órgano. ¿Y qué efecto tiene la declaración de nulidad? Pues conlleva los actos preparatorios, ¿no? Conlleva la nulidad del contrato que entra en liquidación y cada parte se tiene que restituir
las prestaciones de vida, las cosas, y si no es posible, pues indemnizar a la otra. Es complicado liquidar. ¿Tenéis experiencia de liquidaciones de contratos? Liquidar los contratos no es una tarea, no es una tarea fácil. Y además, si hay culpa de alguna de las partes, pues una parte contratista que me falsificó la declaración de capacidad o de la clasificación, y resulta que con motivo de esto he tenido que declarar nulo el contrato y entrar en liquidación. Pues además de devolvernos las cosas o el equivalente, puedo exigirle una indemnización a la parte causante de la nulidad. Y también es posible, a pesar de la nulidad, si el servicio público lo requiere, que se mantenga en el contrato hasta una nueva adjudicación al adjudicatario. Sí, yo lo voy a declarar nulidad porque usted no tenía la clasificación o no tenía la habilitación empresarial, pero usted va a seguir prestando el servicio de basura por razones de interés general hasta que haya una nueva adjudicación. Sabéis que siempre que hay un servicio de interés general en juego, el contrato puede prolongarse, cualquier cosa menos suprimir el servicio. La nulidad y las prestaciones, con ello terminamos. No estaba mirando el reloj. Nos vamos bien, ¿no? Nulidad y prestaciones realizadas sin contrato. Esto no pasa nunca. Esto es una cosa muy excepcional, que de vez en cuando pues resulta que el del teléfono pues no tiene contrato, ni el de la luz, ni el que limpia el polideportivo, ni el otro. Bueno, oía yo a un alcalde en Sanlúcar la Mayor, en el pleno hizo una comparecencia, no tiene ni una prestación con contrato, ni una. O sea, agua, luz, todos los suministros continuos son a base de reconocimiento, de crédito de reconocimiento. Uno cada mes. Uno cada dos meses. Y lo demás todo contratos menores. Claro. Tiene 15.000 habitantes, que no es. Y tiene secretaria, vicesecretaria, interventor, viceinterventora y tesorera. No es que. Que hay cinco allí, dice que están desbordados, digo. Bueno. Si llevara el pleno del Ayuntamiento de Sevilla, la Junta de Gobierno, la Asesoría Jurídica, el Consejo de Administración de Mercas Sevilla, el de Envicesa, el Consorcio de la Maestranza, y todavía te diera tiempo este mes para ir a dar conferencia a Bilbao, Valencia, Madrid y Barcelona, pues entonces tú estarías ya llorando ahí en la esquina, ¿eh? Pero cinco para un ayuntamiento de 15.000 habitantes, sí. Que no os da tiempo, pues bueno, pues eso, es muy normal. ¿Qué ocurre? Realmente estamos ante una contratación prescindiendo total y absolutamente del procedimiento legalmente establecido. Esto es la respuesta. ¿Y qué habría que hacer entonces? Revisión de oficio. Y esto es lo que dice el Consejo de Estado. Ya en el 2011 aclaró la doctrina. Lo único que admite es que por economía, en el mismo procedimiento de revisión de oficio, se fijen las compensaciones que hagan falta. Pero hay que revisar de oficio. Consejo Consultivo de Asturias, Consejo Consultivo de Andalucía, Comisión Asesora. Si le preguntan, es que no hay otra respuesta. Si usted ha contratado una prestación prescindiendo total y absolutamente el procedimiento legalmente establecido, y me lo pregunta a mí como tribunal, pues le digo que tiene que ir a la revisión de oficio. A nivel doctrinal, nos planteamos que si el enriquecimiento es injusto, que si la responsabilidad patrimonial, pero hay que revisar de oficio. Bueno, esto colapsaría los órganos consultivos, ¿eh? Si, como previo a todo reconocimiento de crédito, hay que ir a una revisión de oficio y el periodo medio de pago, ni os cuento dónde puede ir. Porque ¿qué hacemos?
¿Hay alguna solución? Yo creo que sí, la tenemos a mi juicio. Yo hice un informe así y de vez en cuando me hace caso el interventor, otras veces no, en fin, tiene días. A veces lo manda a revisión de oficio, todavía no me he enterado cuál es el criterio. No, este hay que hacer la revisión de oficio. Bueno, pues se supone que le va a quitar dinero. Hombre, que si le vas a no pagar el beneficio industrial, es decir, si le va a minorar el acto favorable, pues tendrá que ir a una revisión de oficio. No, no, pero se le paga todo. Digo, pues valiente de tostería, vamos. La vuelta de... Yo le dije una vez a una señora que tenía una responsabilidad patrimonial, me pidió cita. Y entonces, claro, el Consejo Consultivo está en Granada, es nuestro. Y entonces vino a verme muy indignada, que ella se preguntaba que ella para qué había votado al alcalde de Sevilla para que ahora le tuviera que decir el de Granada si ella podía cobrar o no. Pues casi esto le dije yo al interventor, digo, ¿para qué vamos a ir a Granada si le vamos a dar lo mismo? Pues yo creo que hay una vía en el reglamento de control interno, el 28. Si hay un reconocimiento de crédito, si hay un contrato, sin una prestación sin contrato, es que ha habido omisión de la función interventora. Pues claro, no que yo haya un informe de fiscalización diciendo que siga prestando este el servicio sin contrato. Por lo tanto, nos situamos en el marco de la omisión de la función interventora. ¿Y qué dice el 28 en ese expediente? Que habrá un informe de la intervención. ¿Y cuál es el contenido del informe? El apartado E. Posibilidad y conveniencia de revisión de los actos dictados con infracción del ordenamiento. Primer elemento, no te está diciendo que es obligatoria siempre la revisión, porque si no esa frase no podría decirse. Lo primero que tiene que estudiar entonces si es posible no ir. Y ahora dice que será apreciada por el interventor. ¿Qué criterios hay para ir o no ir? Primero, si se han realizado o no las prestaciones, la valoración de las prestaciones, los incumplimientos que se hayan producido. Y para ello, ¿qué es lo que debe tener en cuenta el interventor o la intervención? Que el resultado de la revisión del acto se materializará acudiendo a la vía de indemnización de daño y perjuicio derivada de responsabilidad, como consecuencia de haberse producido un enriquecimiento injusto. Esto es una pieza maestra. En tres frases ha metido todas las teorías doctrinales que hay. La del enriquecimiento injusto, la de la responsabilidad patrimonial y la de la revisión del acto. Por lo que, por razones de economía procesal, solo sería pertinente instar dicha revisión cuando sea presumible que el importe de dichas indemnizaciones fuera inferior al que se propone. ¿Por qué? Porque voy a abatir un derecho potencial del contratista. Y si voy a abatirlo, tengo que ir a la revisión de oficio. Si yo le digo, aquí hay una concurrencia de culpa, este contrato se ha seguido haciendo, pero usted en connivencia con usted, así que yo le voy a pagar el 50% de la prestación, o no le voy a pagar el beneficio industrial, tengo que ir a la revisión. Pero si en el expediente está acreditado que usted ha hecho la prestación, que la ha hecho al valor de mercado, no al valor de mercado, al valor que la venía haciendo cuando había contrato, que expiró, y además le voy a pagar el 100% de lo que usted ha facturado, ¿para qué voy a ir a hacer una revisión de oficio? Esto lo tenéis en el reglamento de control interno. Creo que hay que hacer un ejercicio. Ahora, pues yo, mi interventor, hay veces que nos ha obligado a revisar de oficio unos túneles que además había hecho con un encargo verbal una sociedad nuestra para al final pagarle todos los túneles. Digo, no tiene ningún sentido. 6 meses, además nos caducó el procedimiento, porque empezaba un año casi para pagar una factura que al final, aplicando el 28, se tenía que haber pagado. Igual, dice, el importe de la indemnización. Este es muy interesante. El Consejo Consultivo de Canarias. Le proponen al Consejo Consultivo de Canarias declarar la nulidad y no pagarle el beneficio industrial. Este sí tiene un sentido. ¿Qué dice el Consejo? Que informa favorablemente la propuesta
si bien es conforme a derecho en cuanto a la declaración de nulidad, no lo es en cuanto a los efectos, pues debe abonarse a la citada empresa el importe total de la factura, sin que proceda de traer el beneficio industrial. ¿Por qué? Porque había acreditado que ni tenía mala fe, ni tenía culpa, ni había intervenido en la ilegalidad. Era un hombre al que le habían dicho: usted siga prestando el servicio hasta que adjudiquemos nuevo contrato. Pues yo sigo suministrando los productos de limpieza. Ahora, ¿qué me dice usted? Que no me paga el beneficio industrial. Aquí este es el mismo consejo consultivo el que corrige a la proposición municipal. Dice: efectivamente, es nulo, no hay contrato, pero no hay elementos para reducirle a este hombre el derecho al reto. En definitiva, el temita tenía WhatsApp. La cara que pone. No encontraba a nadie. Todo esto, esto se lo largo yo. No, yo le agradezco mucho a Isidre que me traiga a Barcelona porque me encanta estar por aquí y ahora después además lo degustamos en condiciones. Y me encanta estar por vosotros y Sara lo sabe, los que vengáis por Sevilla, pues pasáis por el ayuntamiento. Sara fue al Alcázar, que también es propiedad del ayuntamiento, pero el ayuntamiento también es una joya de 1535. Y también podéis, cuando vayáis por allí, preguntáis por mí, que estoy encantado. Yo prefiero que vayáis a partir de la una, porque es que verá. Porque un café por la mañana es un aburrimiento. Ahora a la una, como dice el alcalde, me dice, mi secretario en día ya me dice, que dice el alcalde que si está por aquí o te está tomando la cervecita. Digo, voy a tener al alcalde que es imprudente. Digo, dile que me estoy tomando la cervecita, ahora voy. Bueno, pues eso, pues que muchas gracias y espero veros el año que viene por aquí. Hasta luego. Podem obrir el torn de preguntes i qüestions. Hi ha el micro aquí, perquè així els que estan a casa podran saber les preguntes. N'hi ha alguna online que després... Bueno, aparte de transmitirte todas las felicitaciones también de los que gente que está online por la ponencia y que te felicitan. ¿Alguna pregunta? Sisplau. Bueno, era en relación a la omisión de la función interventora. Nosotros, en este caso de que no hay un contrato, se da la prestación, el informe de intervención es que se ha producido la omisión, que es un acto nulo, pero por enriquecimiento injusto y que no es culpa del, bueno, del contratista, él recomienda que se abone la cantidad, lo que solicitamos un informe del secretario al respecto. Pero bueno, hacemos eso. No sé cómo verías tú el tema. Yo hice uno general. Vamos, que hice un informe de que era de aplicación, que si la intervención veía que las valoraciones, que las prestaciones estaban correctamente valoradas, realizadas, ¿verdad? No procedía a la revisión de oficio. Para no estar en trámite. Para no entorpecer los procedimientos, ¿sabes? Y yo no hago ya para cada uno un vale. Informe. Vale, vale, pues ya está. Gracias. Lo propone el servicio, en nuestro caso es el servicio el que propone, pero ellos siempre citan de acuerdo con el informe general, ¿sabes? Hay que seamos nosotros los que nos quejamos de la lentitud de los procedimientos e introduzcamos trámites no previstos. Que, perdona, ¿tú eres interventora? No, bueno, estoy en control interno. Bueno, me da igual que sea, ¿no? Que yo no me escondo. Sí, estoy en control interno. La interventora dice, que se emita hasta un informe. Bueno, pero ¿dónde dice esto? ¿Es la ley? Le guste lo que tenga que decir, lo escribe, pero a mí... No, y que se pronuncie el secretario. Esto es materia de secretaría, ni es nada... Sí, que no podemos introducir trámites nosotros.
De acuerdo. No, esa era mi, sí, mi duda, ¿no? Digo, yo lo he hecho, no, ni esconderme, pero he hecho un informe con carácter general de cuál es la posición de la Secretaría en relación con el artículo 28. Bueno, es que mi duda, claro, si ya en el informe de intervención decimos que no proceda a la revisión de oficio, aunque sea un auto nulo, porque se ha prestado se ha producido la prestación y todo, y hay riesgo, claro, solicitar otra vez el informe del secretario para que me diga lo mismo, me parece. Pero lo mismo, ¿no? Ah, bueno. Normalmente me dice. Vale, vale. Ya está. Podría discrepar del criterio. ¿Alguna pregunta més? Perdó, allà, sisplau. Aixeca el braç, que si no, no et veuen. Una pregunta. En relación con las potestades administrativas de las sociedades, claro, si ahora, por ejemplo, si tienes una, formas parte de una sociedad que realiza la recogida de residuos, entonces, ¿puedes acabar delegar, si formas parte de la sociedad, qué tipo de potestades en relación? Es decir, ¿puede poner, cobrar esta tasa la misma sociedad? ¿O tendremos que delegarlo al ente mayoritario? No, yo, esperamos, es que no tenía tiempo, que nos dedicamos al tema de las potestades. Yo creo que lo que hay que decir la ley es que cuando haya una actividad materialmente administrativa, pero que no sea una potestad exorbitante, es que ha utilizado el término potestad es en términos de actividad administrativa, no de prerrogativa. No va a poder expropiar nunca una sociedad. Bueno, no digo nunca, perdón. Porque de momento, nunca ya aquí no hay que decir nunca. No, ni cobrar tributo. Para eso no hemos inventado las prestaciones de patrimoniales de carácter público no tributario, para que puedan cobrarla directamente las sociedades mercantiles públicas, porque las tasas no podía. Entonces hemos inventado una figura, le hemos cambiado, le hemos dado un broche a la taza, le hemos puesto más bonita, un lazo, y las pasamos a las sociedades mercantiles. Pero una taza se vista como se vista. O sea, no creo. ¿Alguna pregunta más? Si no, bueno, te leo las que, no, hay, que no. Hay un part. Dice, también tenemos el supuesto de vulnerabilidad de pleno derecho previsto en el artículo 37.2 de la LEPAC. Vulneración establecida en una disposición reglamentaria. Y dos, es curioso que siguiendo la interpretación restrictiva de los supuestos de nulidad, pues un acto que vulnera la ley no sería nulo, sino anulable. El 37.2 lo he dicho que era por vulnerar la ley o el principio de jerarquía normativa. El principio de jerarquía normativa es que las disposiciones de carácter general no podrán vulnerar lo dispuesto en una disposición de carácter superior. O sea, que la orden ministerial no va a poder. Pero esto nada más que se da en el ámbito de las administraciones autonómicas generales del Estado, porque nosotros nada más que tenemos un órgano con potestad normativa y este no puede vulnerar en la administración local. El principio de jerarquía normativa de los reglamentos no se puede vulnerar. Por eso he pasado más de puntos. Y segundo, es que lo que el ordenamiento jurídico repugna es que haya normas que afecten a la generalidad y que sean ilegales. Por eso la vulneración de una norma del ordenamiento se sanciona con la nulidad radical. Un acto administrativo que vulnere el ordenamiento jurídico de entrada está desplegando efecto a uno solo. Ya el daño, digamos, y segundo, habrá que ver si ese daño es lesivo para el interés público o ni siquiera es lesivo para el interés público. Pero lo que sí es lesivo objetivamente para el interés público es que haya normas jurídicas ilegales. El hecho en sí ya es una lesión al ordenamiento jurídico. Por eso la sanción es la nulidad. Y la última pregunta. ¿Y cuál es el procedimiento de un contrato privado nulo, formalizado, adjudicado y formalizado sin seguir el procedimiento establecido, causa de nulidad del contrato? ¿Cuál sería el procedimiento para aclarar dicha nulidad del contrato si se trata de un PANAP? ¿Que cuál sería el procedimiento? Sí. Pues el procedimiento es el de la ley de procedimiento administrativo común. ¿Sí? Lo que me decía Isidre, que en Cataluña quien inicia
el procedimiento del propio PANAP. Sí. Y eso no está previsto en la ley de contrato. No, lo pasa, podrá, estará sí. previsto que lo inste como sí. un particular más, pero no que inicie el procedimiento. No, lo que pasa es que la Comisión Jurídica Asesora esto lo hace en relación a que el órgano para iniciar la revisión entiende la Generalitat que es el mismo que genera el acto. Y entonces, como que genera el acto es la sociedad, pues se inician la revisión del acto por la propia sociedad, pide informe a la Comisión Jurídica Asesora y entonces quien tiene que dictaminar sobre la nulidad del acto o no es el órgano administrativo del cual depende. Y aquí la Comisión Jurídica Asesora ya ha abierto la vía de los contratos verbales nulos de las sociedades. Solo hay 1.000 en Cataluña de sociedades públicas. O sea que, eso ya lo ha abierto en el Consejo Consultivo de Andalucía también. O sea, que no es, por eso me he extendido en el dos, porque eso está penetrando ya en los PANAP también, los contratos verbales de los PANAP, que en cuanto hay un vicio, a revisión de oficio. Yo, mi opinión es que la revisión de oficio debe tramitarla, iniciarla quien tiene la competencia. No se puede distinguir entre... No hay en la ley una competencia para iniciar y para resolver. Sí, pero en Cataluña el criterio, de acuerdo con la ley de procedimiento administrativo, esto se mantiene. Se permite que, por ejemplo, si el acto es del alcalde, lo inicie la revisión del alcalde y después pues lo que es la declaración o propuesta ya a la Comisión Jurídica Asesora o la declaración ya cuando vuelve el informe, tiene que ser del pleno. Claro, al hilo de lo que preguntaba, esta sería una actividad, una potestad, que es una actividad más bien materialmente administrativa que una prerrogativa. Porque, entonces, ahí hay que aplicar, aunque sea una sociedad, la ley de procedimiento administrativo. Y el plazo de audiencia del interesado no será el que la sociedad quiera, va a ser el que dice la ley de procedimiento administrativo. Sí, y, sí. Y la caducidad es la que dice la ley de procedimiento administrativo. ¿Y los estatutos deberían reflejar, ¿no?, esta posibilidad? ¿O porque, claro? Es relevante. Los estatutos reflejan la materia en la que puede intervenir, pero los procedimientos no. Bueno, el tema de esto de la contratación irregular da para otro seminario. Si ya no hay ninguna pregunta más, pues lo dejamos aquí y pues muchas gracias, Luis Enrique.